Bona tarda a tothom. Anem a donar inici al ple 2023/2 de la legislatura 2019-2023, en sessió ordinària. Punt número 1, aprovació d'actes. Aprovació de l'acte de la sessió ordinària del ple, data 17 de gener de 2023. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Molt bé. Ens dirà el resultat, senyora secretària, sisplau. L'acta queda aprovada amb els vots en contra del grup municipal de Ciutadans i la resta de vots a favor. Molt bé, moltes gràcies. Anem a passar les informacions de la presidència. Es dona compte de l'aprovació definitiva de la modificació de l'ordenança municipal de circulació. El ple de l'Ajuntament de Cubelles, en sessió ordinària celebrada el 17 de gener de 2023, va aprovar inicialment la modificació de l'ordenança municipal de circulació i va obrir un període d'informació pública durant un termini de 30 dies, mitjançant anunci al BOP, al DOC i al taulell d'anuncis de l'Ajuntament, per tal que durant l'esmentat termini es poguessin presentar les al·legacions i o les reclamacions oportunes per part de les persones o entitats interessades. Atès que no s'han presentat al·legacions ni reclamacions durant el període d'exposició pública, es dona compte al ple de la seva aprovació definitiva. Es dona compte de l'aprovació definitiva, edicte, de la modificació de l'ordenança número 31, reguladora de la taxa per l'estacionament públic regulat de vehicles de tracció mecànica amb limitació horària a la via pública del municipi de Cubelles. El ple de la corporació en sessió ordinària del 17 de gener de 2023 va acordar aprovar provisionalment per l'exercici de l'any 2023 i següents la modificació de l'ordenança fiscal número 31, reguladora de la taxa d'estacionament públic regulat de vehicles de tracció mecànica amb limitació horària a la via pública del municipi de Cubelles, atès el certificat de data 14 de març de 2023, on s'indica que aquest acord ha estat publicat al butlletí oficial de la província de Barcelona, el BOP, de data 27/1/23, i al tauler d'edictes de la corporació de l'anunci i no consta cap sol·licitud i o al·legació, es dona compte al ple de la seva aprovació definitiva. El dia 8 de març es va celebrar un acte commemoratiu pel Dia Internacional de les Dones amb una concentració a la Fita, a la plaça de la Fita, i una marxa fins a la plaça de la Vila, on es va llegir el manifest institucional en el qual Cubella se suma a alçar la veu a favor dels drets de les dones i reforçar la lluita feminista. Volem agrair la col·laboració de l'Agrupació de Valls Populars, l'Associació de Dones a Dona't i els castellers del Foix i a tots els assistents. C32. Cubelles i Cunit reclamen la gratuïtat del peatge de la C32. L'objectiu és que la C32 esdevingui la roda del Penedès Marítim i que la C31 es converteixi en una travessia urbana entre Cubelles i Calafell. Aquest és un compromís de la Generalitat que els consistoris reclamen que es materialitzi. La gratuïtat de Cubelles cap a Tarragona no soluciona l'alt volum de vehicles que passen per la nostra travessia urbana, sinó que agreuja la situació incrementant considerablement el trànsit al municipi, ja que els ciutadans del Penedès Marítim es mereixen una mobilitat segura, ràpida i gratuïta. A l'incendi del passat 11 de març es va declarar a l'organització Corral d'Ancona. Volem agrair als bombers, ADFs, policia local, Mossos, SEM, personal municipal i tot el veïnatge de la zona per la feina i col·laboració, així com també agrair les mostres de suport d'organismes supramunicipals com la Diputació, Ajuntaments, Consell Comarcal i Diputats i Diputades del Penedès que van oferir els seus recursos. Cubelles assuma el servei de taxi del Garraf. Cubelles és un dels municipis que es beneficiarà del servei de taxi del Garraf. Aquesta iniciativa va néixer per tal d'unificar tarifes i establir una coordinació intermunicipal i que els taxis puguin actuar conjuntament en qualsevol dels seus termes municipals de la nostra comarca. Les persones que vulguin sol·licitar el servei poden trucar al telèfon habitual dels taxis del seu municipi. Aquestes trucades seran ateses per una única centraleta que derivarà les sol·licituds als vehicles que estiguin disponibles. I l'estudi i pla de viabilitat del projecte del Centre Esportiu de Salut. Es va presentar l'estudi previ i el pla de viabilitat del projecte de construcció d'un centre esportiu i de salut recollim el compromís establert al PAM.
l'equipament que acolliria la piscina, un gimnàs i una sala exterior d'activitat física, tindria un cost de construcció de gairebé 4 milions d'euros i una despesa anual pel consistori d'uns 300.000 euros per any. La presentació de l'estudi ha estat un exercici de transparència i democràcia envers la resta de formacions que concorren a les eleccions perquè tothom disposi de la mateixa informació. Centre de Serveis. El conseller de Drets Socials, Carles Campuzano, va visitar dissabte passat per donar a conèixer que Cubelles ens va visitar, disposaria de 25 places pel futur centre de serveis per la gent gran que es posarà en marxa aquest any a Cubelles. Així mateix, Cubelles es convertirà en un municipi amb més places pel centre de servei per la gent gran i és un model innovador que s'allunya de les tradicionals centres de dia, diguem-ne, hospitalaris, amb el qual Cubelles esdevindrà una localitat pionera al Garraf. Moltes gràcies. Donar compte dels decrets d'alcaldia, tenen la informació. Donar compte dels temes de personal, també tenen la informació. Donar compte al ple de l'informe d'intervenció a més compliment de l'article 218 del Reial Decret Legislatiu 2/2004 del 5 de març. Punt número 6, donar compte de l'informe de morositat i la període mig de pagament del quart trimestre de 2022. Punt número 7, donar compte de l'estat d'execució del pressupost del tercer trimestre del 2022. Anem a la part resolutiva. Aprovació del segon pla intern d'igualtat de gènere. Aquest segon pla, 2023-2027, s'ha treballat en una comissió negociadora d'igualtat amb l'objectiu principal d'eliminar qualsevol discriminació o desigualtat que pugui afectar el personal municipal. Li passo la paraula amb la regidora, senyora Juste. Gràcies, senyora alcaldessa. Perdó. Bona tarda. D'acord amb la llei orgànica de 3/2007 per a la igualtat efectiva de dones i homes que estableix mecanismes per al desenvolupament d'aquest principi, presentem el segon pla d'igualtat intern de l'Ajuntament de Cubelles d'aplicació a tota l'activitat que tingui lloc a l'entorn institucional i laboral de l'Ajuntament de Cubelles, així com a qualsevol persona, entitat, etc., que dugui a terme activitats o presti serveis dins del consistori. El nou pla d'igualtat que presentem en aquest plenari, en ser aprovat, entrarà en vigor el dia 22 de març del 2023 i tindrà vigència de 4 anys, fins al març del 2027. Ha sigut uns mesos de treball intens per poder-ho tirar endavant. La idea era haver-ho fet abans, evidentment, però ens va venir l'emergència sanitària de la pandèmia i ho vam haver de deixar una mica aparcat per atendre l'emergència sanitària que representava la pandèmia a banda de l'emergència social i econòmica que teníem a sobre. Però finalment doncs, l'hem aconseguit treure endavant. El setembre del 2022 es va crear la comissió negociadora per desenvolupar el pla d'igualtat, composada per personal de l'Ajuntament i representants del consistori, comissió paritària. I l'objectiu principal d'aquest pla d'igualtat és garantir i posar en marxa a través d'uns objectius i d'unes accions marcades per desenvolupar durant aquests 4 propers anys per garantir la igualtat de gènere en el nostre consistori. Inclou també el pla d'assetjament sexual o d'assetjament per gènere o per identitat sexual. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidora. Senyora secretària, es pot llegir els acords, sisplau? Les propostes d'acord són les següents. Primer, aprovar el segon pla intern d'igualtat de gènere 2023-2027
el text íntegre del qual s'adjunta com a annex a aquesta proposta. Segon, procedir a la seva inscripció al registre i dipòsit de convenis col·lectius, acords col·lectius de treball i plans d'igualtat, RECON. Tercer, procedir a la implantació i aplicació del Pla d'Igualtat de conformitat amb el que estableix en aquest. I quart, notificar aquest acord al Comitè de Treballadors i Treballadores, a la Junta de Personal i publicar el Pla d'Igualtat al Toler d'Anuncis de la Corporació i en la seu electrònica de l'Ajuntament. Moltes gràcies. Anem pel torn de paraules. Sí, sí, endavant. Gràcies, bona tarda a tothom. Bé, 1.281 dies després de que es va prorrogar aquest pla, que nosaltres estàvem a l'oposició, vam acceptar el compromís de la regidora que aquest pla s'actualitzaria durant aquesta legislatura i vostè va complir, no? Uns plans que són necessaris sempre tenir actualitzats perquè els negacionistes estan tocant poder, estan a les institucions i aquestes coses a més no els interessen i a nosaltres sí. Gràcies, regidora. Senyora... Gràcies, alcaldessa. Bona tarda. La bretxa salarial, la discriminació pel simple fet de ser dones, l'estigmatització constant, són algunes de les realitats que les dones patim diàriament. Com a societat hem de ser ambiciosos per poder erradicar totes aquestes pràctiques i avançar cap a un futur en plena igualtat. Des del sector públic hem de donar exemple i creiem que l'actualització d'un pla com el que presenten hi contribueix positivament. Perquè estem compromesos amb la igualtat, votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies. Endavant. El Partit Socialista. Sí. No, simplement per dir que nosaltres, com no pot ser d'una altra manera, votarem a favor. Sabem que aquest pla s'ha treballat amb col·laboració amb el personal municipal i ha estat present l'oposició. Per tant, nosaltres donarem suport. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs passem a la votació. Vots a favor. Abstencions. Per unanimitat. Val, moltes gràcies. Gràcies a tots. Anem a passar al segon punt. Ratificació del complement de productivitat per conciliació personal i familiar de la policia local de Cubelles. Es proposa la ratificació de l'acord entre la representació sindical del personal i l'Ajuntament de Cubelles sobre la regulació d'un complement de productivitat per la policia local i gruistes amb l'objecte d'incentivar l'assistència presencial i efectiva al lloc de treball en jornades que es consideren especials i compensar la renúncia d'aquest cos a la conciliació de la vida personal i familiar durant aquestes jornades. Els imports els tenen vostès, els tenen a dintre. Pues, si hi ha alguna paraula, vol llegir els acords, senyora secretària, sisplau, o amb això que he dit jo? Els acords bàsicament és el que ha comentat, és ratificar l'acord signat per la representació sindical del personal i l'Ajuntament de Cubelles, amb mesa negociadora de data 19 de desembre de 2022, segons el literal que consta com a annex a continuació d'aquesta proposta. Aquest acord té vigència amb caràcter retroactiu a partir del dia 1 de desembre de 2022. I segon, comunicar aquest acord al Comitè d'Empresa, a la Junta Personal de l'Ajuntament de Cubelles, al Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya, en el registre i dipòsit de convenis col·lectius, acords col·lectius de treball i plans d'igualtat, així com a la Secretaria i la Intervenció i al Departament de Recursos Humans perquè en tinguin coneixement i els efectes oportuns. Molt bé, moltes gràcies. Anem a passar el torn de paraules. Alguna intervenció? Doncs anem a passar la votació, si no hi ha cap intervenció. Vots a favor? Molt bé, s'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Anem a passar al proper punt. Aprovació del reglament de teletreball de l'Ajuntament de Cubelles. Es proposa l'aprovació inicial del reglament de teletreball de l'Ajuntament de Cubelles, consensuat amb la mesa negociadora a data 26 de gener del 2023. El reglament estableix el caràcter voluntari i reversible del teletreball i regula, entre d'altres, els requisits per la prestació de serveis en aquesta modalitat. Els drets i deures de les persones teletreballadores, la durada de la situació de teletreball, la jornada, dos dies setmanals ampliables motivadament, el registre de temps de teletreball, l'establiment, seguiment i avaluació, i l'equipament i el procediment d'autorització i revocació. Vol llegir els acords, senyora secretària, sisplau?
Les propostes d'acord són les següents. Primer, aprovar inicialment el text del reglament de teletreball de l'Ajuntament de Cubelles, consensuat per la mesa negociadora de data 26 de gener de 2023, que es transcriu literalment a la proposta. Segon, sotmetre el text esmentat a informació pública i audiència de les persones interessades i publicar-ho en el Butlletí Oficial de la Província de Barcelona, en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, en un dels mitjans de comunicació escrita diària i en el tauler d'anuncis de la corporació pel termini de 30 dies, a efecte que es puguin presentar reclamacions i al·legacions que seran resoltes per la corporació. I tercer, de no presentar-se reclamacions o al·legacions en el termini esmentat, es considerarà aprovat definitivament sense necessitat d'acord exprés pel ple. L'acord d'aprovació definitiva tàcita del reglament s'haurà de publicar amb el text íntegre del mateix al Butlletí Oficial de la Província de Barcelona i una referència en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament. Igualment, es publicarà en un butlletí informatiu local, a la seu electrònica i al portal de transparència. Moltes gràcies. Algun grup vol intervenir? Doncs anem a passar a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies a tots. Anem pel següent punt. Punt número 11. Aprovació de la modificació de la relació de llocs de treball i plantilla de personal. Es proposa la modificació de la plantilla i de la relació de llocs de treball de la següent manera. Creació de llocs. Una plaça de TAG, grup subgrup A2, que es correspon amb la creació d'un lloc de treball de tècnic d'alcaldia. Una plaça de TAG, subgrup A2, que es correspon amb la creació d'un lloc de treball de cap d'OPIC. Una plaça de TAG, grup subgrup A2, que correspon amb la creació d'un lloc de treball de tècnic de cultura. Una plaça de tècnic auxiliar, subgrup C1, que es correspon amb un lloc de treball de tècnic auxiliar inspector de via pública. Un lloc de treball d'auxiliar de gestió, subgrup C2. Un lloc de treball de cap administratiu de serveis tècnics. Dues places de caporal, subgrup C1. Una plaça tècnic de comunicació i protocol, personal laboral. Una plaça de conserge de centre, personal laboral. Una plaça de tècnic d'educació infància i joventut, subgrup A2, personal laboral. Un lloc de treball de locutor d'emissora, amortitzem aquests llocs que dic ara, Un lloc de treball de locutor d'emissora i un lloc de treball d'auxiliar de gestió de serveis generals. Volia fer un aclariment sobre aquest punt, que aquest matí s'ha incorporat a l'expedient un nou informe tècnic de recursos humans que es qüestionava si la negociació s'havia de seguir amb els sindicats. Semblava que no estigués tancada. Un cop traslladada a la part sindical, a la CUT, ha fet una diligència manifestant que la negociació estava tancada i correcta. Els acords, senyor secretari, és el que he dit jo? O ja vol afegir algun tema més? Bé, els acords són les creacions de llocs i les amortitzacions que ha comentat i la segona part de la part resolutiva, si vol que el llegeixi, és publicar en el Butlletí Oficial de la Província de Barcelona i el tauler d'edictes de la corporació la modificació de plantilla per l'any 2023 durant el termini de 15 dies hàbils en els quals es podran presentar al·legacions. Quart, publicar en el Butlletí Oficial de la Província de Barcelona en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i el tauler de la corporació la relació de llocs de treball modificada d'aquesta manera que entrarà en vigor en la data que s'aprovi definitivament la modificació de la plantilla. Quart, el lloc de treball que tot seguit es detallen seran amortitzats a la data que siguin coberts els de nova creació, en què com a màxim tindrà lloc dins del període de 3 anys establert per l'execució de l'oferta pública. Dos auxiliars de gestió subgrup C2, un auxiliar locutor emissora municipal C2, un administratiu C1, un tècnic auxiliar d'infància i joventut C1, un controlador d'espai públic AP, un auxiliar tècnic inspector C2, dos agents de policia local C2. Sisè, notificar-ho al Departament de Recursos Humans i a la representació del personal. I setè, remetre còpia del present acord i de la relació de llocs de treball a l'Administració de l'Estat i al Departament de Governació de la Generalitat als efectes previstos a l'article 65 de la Llei de Bases de Règim Local. Moltes gràcies, senyora secretària. Alguna intervenció? Adelante.
Muchas gracias. Bueno, he intervenido en la comisión en la que se nos ha estado haciendo estas modificaciones y esto es un pack, va todo, pero vamos a votar a favor, pero no quiero que se entienda que se ha hecho todo bien. Hemos tardado mucho y además estos cambios a última hora, ya en vistas de cambiar legislatura, ya como que están fuera de lugar. Ahora se dan cuenta de que había que hacer esos movimientos. Sí que es cierto que al final se ha llegado a un acuerdo, pero ha costado muchísimo. Y eso es un poco fruto de la improvisación, de estos cambios que ha habido últimamente. Votaremos a favor igualmente. Gracias. Moltes gràcies. Anem a passar la votació. Vots a favor? Ai, perdó, voleu parlar? Val, doncs anem a passar la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Punt número 12. Aprovació de la ratificació de l'inventari general de la corporació i de l'actualització del patrimoni municipal del sòl i habitatge. S'ha de realitzar la ratificació de l'inventari amb caràcter previ a la renovació de la corporació el proper 18 de maig de 2023, segons els llistats que s'adjunten i tots els annexos. Per altra banda, cal actualitzar els béns que formen el patrimoni municipal del sòl i l'habitatge, l'inventari dels quals s'adjunta com a annex. No s'han produït modificacions altes o baixes d'aquests béns el 2022. Senyora secretària, vol llegir els acords, sisplau? Les propostes d'acord són les següents. Primer, aprovar la rectificació de l'inventari general de béns i drets d'aquest Ajuntament a data 31 de desembre de 2022, segons els llistats que s'adjunten al present acord i els annexos que l'acompanyen, referits a béns mobles patrimonials continguts dins de l'anomenada Cantrebé, béns mobles patrimonials procedents de donacions i la donació de quadres amb litografies de Charlie Rivel. Segon, aprovar l'actualització dels béns que formen el patrimoni municipal del sòl i habitatge d'aquest Ajuntament a data 31 de desembre de 2022, inventari del qual s'adjunta com a annex aquest acord. Tercer, trametre una còpia de la rectificació de l'inventari general d'aquest Ajuntament actualitzat a 31 de desembre de 2022, autoritzada per la secretària general de la Corporació amb el vistiplau de l'alcaldessa, el Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya i l'Administració de l'Estat. Quart, trametre al Registre de Planejament Urbanístic de Catalunya l'inventari de béns i drets que integren el patrimoni municipal de sòl i habitatge de Cubelles i el balanç de situació actualitzat a 31 de desembre de 2022. Cinquè, trametre una còpia del patrimoni municipal de sòl i habitatge al Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública de la Generalitat de Catalunya. I sisè, comunicar-ho a Intervenció Municipal, a Urbanisme i a Serveis Generals. Moltes gràcies. Alguna intervenció? Molt bé. Jo, gràcies. Sí, sí, és veritat. Muchas gracias. Vamos a votarles en contra. Mire, durante la comisión informativa se nos aseguraba que no había habido cambios. Es más, yo había planteado unas preguntas antes por escrito para que se me aclararan. Hemos hecho lo posible y he tenido alguna reunión para ver si se me aclaraba los inventarios y no los podemos aprobar porque están muy indefinidos. Ahí están un listado de bienes con muy poca explicación de qué son realmente y cómo están catalogados. Estamos hablando de bien patrimonial de titularidad pública. Algunos bienes que figuran como bienes inmateriales en realidad son bienes materiales y he intentado comprender por qué había ciertos proyectos, unos sí, otros no. En realidad he llegado casi al caos intentando darme cuenta de qué es lo que se iba a aprobar aquí hoy, porque mi intención era saber qué es lo que se aprobaba, ¿no? Cuento proyectos de todo estilo que tienen un valor material y también tienen un valor creativo, pero es que no figuran datos como quién es el creador en el del proyecto, en qué fecha, si tiene anexos, si se ha grabado en un CD o está impreso en papel carbono. Por ejemplo, el parkour, ese gimnasio rarito que hay allí que ha costado más de 80.000 euros, ese que tenía que hacerse en la avenida 11 de septiembre, pero luego se hizo en la Rambla Moragas. El proyecto está inventariado como bien inmaterial tres veces. He aprendido durante estos tres años que la mayoría de políticos se montan en la ola sobre una tabla de surf a merced de las corrientes y lo que pasa debajo de ellos les trae sin cuidado. Aquí, en este ayuntamiento, las cosas suceden. Si están bien o mal, importa poco porque aquí estamos montados en la ola. ¿Ustedes creen que he podido acceder al inventario real con descripción u otros detalles identificativos? No, no he podido. Pero es que en el patrimonio mueble, ese sí tiene una buena extensión. No suficiente para mí, pero es más largo, por lo menos es algo más de un folio.
Mire, aparecen 14 tablets, sonómetro 180 euros, 8 tablets, portátiles por todos lados, por aquí, por allá, pero ni una sola descripción de qué es de dónde está, por qué está, qué marca es, la capacidad que pueda tener, alguna descripción, un número de serie, no hay nada. Luego, además, tampoco entiendo que hay tablet en algunas APMA y también sé que ustedes, a través de Unitat Cuyenca, le han regalado a un APMA una tablet, que no sé si debería estar ahí integrada como parte del bien municipal o se la han regalado ustedes como grupo político. La verdad, no están muy claras las cosas. En definitiva, las cuentas nunca están claras. Y repito, que la transparencia es un elemento capital en la gestión pública. Y le voy a recordar que transparencia no es ropa erótica. La verdad es que no. Que cuentas no son cuentos. Así que, si quieren que aprobemos un inventario, hagan el favor de hacer una buena descripción y una buena relación que sea comprobable. Si no, como en este caso, no lo aprobaremos. Una aclaración solo, esta tablet que se refiere a usted es con dinero de los regidores de Unitat Covellenca, no de la gent gran. ¿Vale? Doncs vinga, anem a passar la votació, si no hi ha res. Ah, sí? Endavant. Pensava que ja estava. Hola, bona nit. Ens passen la modificació de l'inventari abans de la finalització de la legislatura. Tot correcte. L'única cosa a dir és que el que ens agradaria a nosaltres és que aquest inventari de béns immobiliaris i immobiliaris que tenim, sobretot de Can Travé i procedent de donacions, estigués a disposició i exposició de tots els ciutadans de Cubelles, que només tenim el paper. L'Ajuntament va adquirir Can Travé a l'estiu del 2014 i encara està tancat al públic. No es pot gaudir dels jardins ni dels més de 15.000 elements catalogats que tenim inventariats. Va haver una fuita d'aigua pel tancament d'una canonada i es va trigar molt de temps a adaptar perquè Can Travé estava tancat. Aquesta casa té moltes possibilitats d'ús i hauria d'estar oberta al públic i els covellencs i covellenques haurien de poder gaudir-ne. Nosaltres votarem a favor de l'inventari. Suposem que és correcte, però la gestió pot millorar molt. Moltes gràcies. Moltes gràcies. És correcte, no, senyora secretària, aquest punt? És correcte i legal tot? Clar, evidentment que és correcte i legal. Aquí el que passa, entenc jo que hi ha una confusió del que abans era l'inventari en suport paper, del que era ara és informàtic. Ara és com és una relació dels béns que integren, dels quals és propietat l'Ajuntament. Però darrere d'aquest llistat hi ha unes fitxes, un programa que gestiona, que ens dona la Diputació de Barcelona, que és el GPA, de gestió patrimonial, on està la fitxa detallada amb una foto de cada bé, amb una descripció, amb un import, on està ubicat. Vull dir que està tot detallat de tots els béns de la corporació. I respecte als projectes, que ho hem comentat amb el senyor Martínez, aquesta qüestió que comenta, que hi ha projectes que surten i altres no surten, és perquè, segons el manual de la Diputació, que nosaltres seguim a l'hora d'inventariar els béns, els projectes es poden posar de forma individual o a la mesura que milloren un bé ja existent, per exemple, el passeig marítim, aquell projecte s'ha de posar, o recomana que ho posin, juntament amb el passeig marítim i les obres del passeig marítim. Per tant, hi ha projectes que surten de forma individual i hi ha projectes que estan lligats a l'obra. D'acord, molt bé. Però sempre seguint el manual de la Diputació. Moltes gràcies. Això és un tema purament tècnic de... Bé, és un tema automàtic. També amb la Diputació de Barcelona el que es va aconseguir és que el gestor de patrimoni va lligant-te amb el cycle win, de tal manera que quan es compra qualsevol cosa, abans de poder pagar la factura, va lligada la comptabilitat amb l'inventari. Per tant, ho tenim sempre actualitzat. Molt bé, senyor. Molt bé. Molt bé. Sí, sí. Però respondre a què? Yo tengo que aprobar un inventario, tengo que saber qué es lo que apruebo. Y esta mañana lo he estado hablando y he estado diciendo que quería descripción de lo que quiero ver para poder comprobar que existe. Si las cosas son genéricas, no las voy a poder aprobar. Y no es un tema de confusión ni de no entender qué es un inventario. Sí que sé lo que es un inventario. Anem a passar la votació, doncs, si no hi ha cap més intervenció. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Molt bé, moltes gràcies a tots.
Punt número 13, aprovació inicial de la modificació del reglament del Servei Públic de Cicle Integral de l'Aigua al municipi de Cubelles, que inclou l'abastament d'aigua potable i el manteniment de la xarxa de clavegueram. Vol entrar vostè directament, senyor Gué? O faig una introducció? Resulta necessari adaptar el reglament del Servei Públic del Cicle Integral de l'Aigua al Pla Especial d'Actuació en Situació d'Alerta i Eventual Sequera del Govern de la Generalitat de Catalunya i a la resolució de l'ACA de 22 de novembre, per la qual va ser declarada d'entrada en estat d'alerta la sequera hidrològica a la unitat d'explotació de l'embassament Ter Llobregat, a la que es troba inscrita Cubelles. Tanmateix, cal que s'adapti a l'avantprojecte del Pla d'Emergència en estat de sequera del municipi de Cubelles. Vol fer l'explicació i després en llegim els acords? Va. Sí, gràcies, alcaldessa. Bona nit a tothom. Bé, una mica, com ha explicat la Rosa Fonoll, doncs aquest reglament de servei públic del cicle integral de l'aigua va ser publicat al BOP el 17 de novembre del 2021. El 8 de gener del 20, el govern aprova el Pla Especial d'Actuació en Situació d'Alerta i Sequera, anomenat PES. Aquest pla doncs, contempla una sèrie de restriccions dels consums en fase de sequera i defineix tres estats, no? L'estat d'alarma, l'excepcionalitat i el d'emergència. El 22 de novembre del 22, l'Agència Catalana de l'Aigua declara l'estat d'alerta a la conca del Ter, del Llobregat i la Muga, i on Cubelles doncs, estem dins d'aquesta conca. La situació actual del pla de sequera, a hores d'ara estem en excepcionalitat. Per tant, doncs, cal adaptar el nostre reglament als diferents escenaris de les restriccions que contempla aquest pla de sequera aprovat per l'ACA i també les diferents tipificacions de les infraccions. Per tant, nosaltres com a Ajuntament no tenim l'obligació de tenir el pla de sequera municipal i cal dir que a nivell tècnic i amb l'empresa doncs, que actualment fa la gestió de l'aigua, estem acabant aquest pla de sequera municipal doncs, amb les accions una mica més diguem-ne adequades doncs, a Cubelles. Aquest pla el passarem en el proper ple de maig i mentrestant això no vol dir, clar està, que hi ha dos bans doncs, des de l'alcaldia s'han fet doncs, s'han emès, en la qual hi ha doncs, una sèrie de restriccions en l'ús del servei d'aigua. Des d'aquí m'agradaria fer una crida doncs, a la població, a tots plegats, a la situació important de sequera que està vivint el nostre país i la situació doncs, d'excepcionalitat en la qual estem immersos. Per tant, fer una crida doncs, a la cautela a l'hora de fer servir al màxim doncs, aquest bé tan preuat com és l'aigua. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Hugué. Senyora secretària, si vol llegir els acords, sisplau. Les propostes d'acord són les següents. Primer, aprovar inicialment la modificació del reglament del servei públic del cicle integral de l'aigua al municipi de Cubelles amb els termes que es recullen abastament a la proposta. Segon, disposar l'exposició al públic de l'acord d'aprovació inicial i l'esborrany del text modificat pel termini de 30 dies hàbils per la formulació de reclamacions i al·legacions. Aquesta publicitat es realitzarà mitjançant anunci en el BOP, en el DOC, en un dels mitjans de comunicació escrita diària i en el tomer d'anuncis de la corporació. En cas de presentar-se al·legacions i previ informe de les mateixes, es sotmetrà la proposta d'aprovació definitiva per part del ple, previ dictamen de la comissió informativa, estimant o desestimant totalment o parcial les al·legacions i o reclamacions amb el mateix quòrum de majoria simple. Altrament, si durant el període d'exposició pública no es presenta cap reclamació o al·legació, l'acord d'aprovació inicial esdevé definitiu. Tercer, disposar la publicació de l'acord d'aprovació definitiva, així com el text íntegre del modificat, al Butlletí Oficial de la província de Barcelona i referència al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. La modificació de l'ordenança no entrarà en vigor fins que s'hagi publicat completament el text i hagi transcorregut el termini de 15 dies hàbil previst a l'article 65.2 de la Llei Reguladora de les Bases de Règim Local. Igualment, s'ha de publicar en el Butlletí Informatiu Local, a la seu electrònica i al Portal de Transparència. I quart, notificar aquests acords als serveis tècnics municipals, serveis jurídics, secretaria i delegació d'Aigua Cubelles pel seu coneixement i efectes.
Moltes gràcies. Anem a entrar al torn de paraules. Molt bé. Senyor Martínez. Muchas gracias. Bien. En comisión informativa, la semana pasada pregunté que me diera un poco cómo iba a resultar esta modificación en la práctica. Le voy a recordar sus palabras, que me lo leyera, que estaba ahí. No me dio una explicación. Hoy ha dado algo más, pero solamente habla de la sequera. Yo lo que quiero saber, para explicar a los ciudadanos, es esta modificación, lo que nosotros vamos a aprobar hoy, lo que nosotros estamos haciendo, ¿cómo lo van a sufrir ellos o cómo lo van a disfrutar? Eso es lo que yo quería escuchar. Ni lo escuché entonces, ni lo escucho hoy. La gente tiene que saber la modificación que nos hacemos, normativa, cómo le va a afectar. No es los trámites que tiene por acuerdos que se toman aquí. Claro, todo lo que tiene que ver con el ciclo del agua, yo entiendo que a usted le pesa un poco. Lo cierto es que nosotros, en coherencia con lo que hemos estado hasta ahora haciendo, cada vez que ha salido algo sobre el tema del reglamento del agua, es hacer oposición. Hacer oposición porque pagamos mucho y además no repercute en la cuenca hidrológica. Es decir, todo lo que se paga en esta zona no repercute en el beneficio del río Foix, de los acuíferos, del pantano, de todo lo que es la cuenca hidrográfica. Porque realmente una de las cosas que se olvidan desde aquí es que todos los ciudadanos que pagamos el recibo del agua, en realidad pagamos el consumo y pagamos también que ese agua luego siga un ciclo, se paga. Sin embargo, al final aquí hay estudios ocultos o por lo menos no muy claros de que se va a hacer una desalinizadora. Se traen los proyectos de agua a través de un trasvase que pagamos los ciudadanos y realmente yo veo que aquí no nos defiende nadie, ni a nosotros los ciudadanos que pagamos, ni al ciclo del agua, ni a la cuenca hidrográfica. Por eso, incluso cuando le preguntamos que usted no ande muy, muy fino en temas de medio ambiente, aunque curiosamente es el regidor de medio ambiente, la verdad es que casi prefiero que no me dé las explicaciones, porque al final lo que me hace es que me dispersa más. Muchas gracias. Por cierto, le votaremos en contra. Muchas gracias. Endavant, señora. Bona nit. Nosaltres votarem a favor. Tots els esforços que facin falta per fer un ús racionalitzat de les reserves, endavant. Però, a més, el que nosaltres demanaríem és que al marge d'instaurar un règim sancionador es fessin campanyes paral·lelament de sensibilització envers aquest tema, per no exaurir encara més la reserva d'aigua existents. Gràcies. Moltes gràcies. Si no hi ha cap més intervenció, anem a passar a la votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Ens diu la votació, senyora secretària, sisplau. La modificació queda aprovada amb els vots a favor dels grups municipals d'Unitat Covellenca 11, Esquerra Republicana de Catalunya, En Comú Podem, SG, la CUP, Junts per Covelles i PSC, cap abstenció i els vots en contra del grup de Ciutadans. Moltes gràcies. Anem a passar al següent punt. Proposta d'aprovació definitiva de la modificació del reglament de l'estacionament regulat. Això s'hauria de votar l'urgència perquè no va passar per la comissió informativa. Exacte. Molt bé. Doncs vots a favor de l'urgència perquè passi aquest punt pel ple? Vots a favor? Abstencions? Molt bé. Com queda la votació? Bueno, és igual, passa igual, no? Digui-ho, sisplau. Sí, bueno, per simplificar, l'urgència ha estat aprovada per l'equip de govern i cap vot en contra i l'abstenció dels grups de l'oposició. Molt bé. Faig una introducció. En data 17 de gener es va aprovar inicialment per ple amb la modificació d'aquest reglament. Durant el termini d'exposició pública consta una única al·legació sol·licitud, més aviat sol·licitud, sembla que era, presentada per l'associació AQ-ABAE Catalunya. En relació a aquesta al·legació, l'arquitecte tècnica municipal ha emès informe de data 16 de març que desestima tots els punts de l'al·legació. Senyor Hugué, vol intervenir? No, gràcies, alcaldessa. En tot cas, vostè ho explica perfectament. No? Va haver una exposició pública, es va presentar doncs, aquesta al·legació. A nivell tècnic i jurídic s'ha doncs, estudiat l'al·legació i s'ha desestimat, res més. Molt bé, moltes gràcies. Els acords, senyora secretària, sisplau. I ara passem a les paraules, a les intervencions. Les propostes d'acord són les següents. Disculpi, la proposta és molt llarga i ara
Primer, desestimar les al·legacions i donar resposta a les qüestions plantejades en el mateix escrit presentades per l'associació Aquabae Catalunya, amb registre d'entrada 2023-3698, d'acord amb els fonaments exposats i respostes contingudes a l'informe tècnic de l'arquitecte tècnica municipal de data 16 de març de 2023, quin contingut es troba reproduït a la part expositiva del present acord. Aprovar definitivament la modificació del reglament regulador del servei públic d'estacionament de vehicles amb limitació horària a la via pública del terme municipal de Cubelles amb els termes que es recullen a la proposta. Moltes gràcies. Està ja? Sí. Val. Bueno, passem a passar les paraules, les intervencions. Endavant. Sí, gràcies. Creiem que una funció principal d'un govern és donar respostes a les mancances de la ciutadania i escoltar les seves propostes de millora. En aquest sentit, nosaltres també volem agrair als representants de la plataforma Stop Zona Blava, presents al ple, que hagin defensat doncs, també unes propostes que nosaltres hem fet seva, hem fet nostres, que diguéssim, amb aquest acord que recull les demandes que us han presentat doncs, en aquest govern i que vostès doncs, han ignorat. No? Per això nosaltres, com segueixen sense trobar el consens amb els veïns afectats per la Zona Blava per trobar aquestes propostes de millora consensuades, votarem en contra d'aquesta proposta. Moltes gràcies. Endavant, senyor Martínez. Muchísimas gracias. En el último pleno donde se trató este asunto, hicimos una propuesta. Hacemos propuestas. Deje sobre la mesa el asunto y siéntese a negociar con todos los actores. Desde que se implantó la zona azul se ha hecho mal y lo poco bueno que se ha hecho ha sido a costa de afectar injustamente a otros vecinos. Reconozca que están fallando, ahora tienen contentos a unos vecinos y a otros tanto los tienen descontentos. Llega con retraso el pintado y la instalación de maquinaria y además, ¿con quién ha debatido los errores y las pifias de la implantación? Desde luego, con nosotros no. Tenemos vecinos que no pueden aparcar cerca de sus viviendas porque con la zona azul se ha desplazado la gratuidad de quienes vienen de fuera a las calles más cercanas, a las que no están señalizadas como zona azul, porque, no sé, pusieron unas calles bien señalizadas, otras no. Ahora hay problemas de aparcamiento por encima de la vía del ferrocarril, no solamente allí. Y ustedes dicen que salen las cuentas, yo diría los cuentos. Gratuidad para los vecinos, gratuidad es sencillo entenderlo, ni poco ni mucho, gratis, free, por la cara, yo me lo merezco. Al vecino de arriba, al vecino de abajo, al de enfrente, al que paga IBI, al que paga impuestos, gratis. No sé si por qué le cuesta tanto entenderlo. Las administraciones no están para crear problemas, no están para enriquecerse, no están para enriquecer a otros, están para quitar problemas de medio. En este asunto ha metido a todo el mundo, un día a unos, otro día a otros, y en la gobernanza de una población no cabe ni la mentira ni la injusticia. Muchas gracias. Votaremos en contra. Moltes gràcies. Endavant, senyor Fernández. Gràcies. Bé, aquí tenim la modificació del reglament que es va aprovar el 17 de gener d'aquest any. Hem deixat 30 dies perquè es poguessin fer al·legacions. Ara bé, un cop vistes les al·legacions amb les seves respostes, ens sorprenen. Ens sorprenen perquè estem al final de la seva legislatura i, tot i això, sembla que no han après a contestar preguntes amb el que se'ls demana. Si pregunten sobre quina és la ubicació de la nova zona d'estacionament verda, no contestin que els sembla idoni i legal posar-la. Això ja ho saben. El que volen és saber on. Hem anat veient amb això que aquest ha sigut el tarannà que s'ha portat des del govern. Respostes com això no ho entenem, d'això no tenim constància, no sabem a què s'està fent referència i bé, si encara fos que en algunes preguntes on no s'ha sigut clar i concís en el que es demana, potser es podria entendre, però no és el cas. I veiem que tampoc som els únics que ens trobem en aquesta mena de respostes. La llàstima és que sigui també la ciutadania qui hagi de trobar-se amb aquests raonaments. No obstant, si anem al contingut de la modificació, tal com es contesta als informes, tot i que com ja vam exposar ens hauria agradat que s'hagués fet d'altra manera, no deixa de ser una millora amb el que hi havia abans. I per això el PSC votarà a favor. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández. Pues anem a passar la votació, si no hi ha cap més punt. Una pregunta, senyora secretària, les al·legacions són purament tècniques, les respostes, eh?
Sí, per això responen amb l'informe d'arquitecte tècnica. Estan respostes per l'arquitecte tècnica, aquí no hi ha cap tema polític, eh? Bé, si la respon l'arquitecte tècnica són qüestions tècniques. Vale, volia fer aquesta aclaració. Molt bé, doncs anem a passar a la votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Moltes gràcies. Anem a passar al punt número 15. Aprovació de la modificació del pressupost expedient 160.631/2023-1707. Ho dius directament? Va. Senyor Mudarra, sisplau. Gràcies, senyora alcaldessa. Bona tarda a tothom. Bé, doncs portem aquesta modificació pressupostària al plenari. Comentar doncs, que en data de 8 d'agost de 2022, per decret d'alcaldia, es va declarar l'emergència en les actuacions de les obres del mur de contenció de l'escola Charles Ribel de Cubelles. En tractar-se d'una actuació d'emergència, una actuació imprevista, aquestes obres no disposaven de consignació pressupostària suficient per a la seva execució. Per tal de poder procedir a la seva liquidació total, un cop ja s'han executat a la totalitat dels treballs que l'englobaven, es fa necessari un suplement de crèdit a l'aplicació pressupostària existent per a tal efecte. Per altra banda, s'han rebut unes subvencions diverses per un import de 207.364,77 cèntims pel que fa a inversions d'enllumenat públic, que es preveu que no sigui necessària per les inversions previstes durant aquest 2023. Aquest import seria baixa a la seva aplicació actual i que es voldria adoptar com a suplement de crèdit a la deficits educatius per poder fer front a això que comentava. Per tant, a les actuacions d'espai públic que es proposa a aquest suplement de crèdit seria la d'actuació d'emergència de les obres del mur de contenció i afectacions a l'escola Charles Ribel de Cubelles per un import de 206.816,28 cèntims i una partida de 548,49 cèntims que aniria a edificis i altres construccions per complementar doncs, aquesta diferència fins a la partida que es donaria de baixa, que en aquest cas serviria per finançar les actuacions relatives a les obres de construcció del centre de dia per a gent gran aquí a l'espai del CSIDE, on s'ha comentat a l'inici de la sessió plenària. Per tant, formaria part de l'aplicació de les obres que es duran a terme i que estan previstes que es duguin a terme ja d'aquest any. Aprofitem també doncs, aquesta modificació, ja que des de la Regidoria de Benestar Social es va sol·licitar que es modifiqués les bases d'execució del pressupost 2023, en la qual hi havia una subvenció prevista per Càritas Parroquial Cubelles, que ha canviat de nom i ara es diu Càritas Diocenassa de Sant Feliu de Llobregat, Càritas Cubelles. Canvia això, no canvia la quantitat, simplement és un tema de terme de la persona destinatària, de l'entitat destinatària, i que aprofitaríem aquesta modificació doncs, per fer també aquest canvi. I en principi res més. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Mudarra. Senyora secretària, vol llegir els acords, sisplau. Les propostes d'acord són les següents. Primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdits número 02-2023, expedient 1631/2023-1707, a la modalitat de suplement de crèdit, finançat mitjançant anul·lacions o baixes de crèdits d'altres aplicacions del pressupost vigent, no compromesos per import de 207.664,77 €. Segons, modificar l'annex 1 de les bases d'execució del pressupost 2023 d'acord amb la modificació número 02-23 de la manera detallada. Càritas Diocesana, Sant Feliu de Llobregat, Càritas Cubelles. Tercer, exposar al públic els presents acords pel termini de 15 dies a comptar des del dia següent de la publicació del corresponent edicte al Butlletí Oficial de la Província de Barcelona, període durant el qual les persones interessades podran examinar l'expedient esmentat i presentar reclamacions davant el ple. La modificació es considera definitivament aprovada si durant el citat termini no es presenten reclamacions. En cas contrari, el ple disposarà del termini d'un mes per resoldre-les.
Moltes gràcies. Intervencions? Endavant. Muchas gracias. Está claro que una emergencia hay que atenderla. Esto pasó en agosto. ¿Qué pasa con el fondo de reserva? No teníamos un fondo de reserva. Aquí se hacen modificaciones de crédito, montones de veces, modificaciones del presupuesto. No es que me sepa mal que se pague y que se arregle, es que eso hay que hacerlo, hay que pagarlo, es que vamos a votar a favor. Pero sí me gustaría decir que se está llevando el dinero de una subvención para la iluminación a un arreglo que efectivamente es urgente. Pero directamente hemos pasado, por medio no nos han dado ninguna explicación de por qué no se han utilizado otros recursos. Y es que parece que con la Iglesia hemos topado, ¿no? Porque el mismo expediente, el cambio de la Iglesia con esto, no sé, ¿qué está pasando aquí? ¿Qué es la parte que no entendemos? Se hace una modificación, se busca el dinero y no se coge de una subvención, porque yo entiendo que las subvenciones, 200 y pico mil, que tienen que ir a iluminación, porque tampoco estamos tan boyantes en iluminación, igual se necesita también. ¿Han hecho todo lo correcto? Es una pregunta. Por lo demás, le vamos a votar a favor, está claro, esto hay que arreglarlo y hay que pagarlo, pero no lo entendemos. Gracias. Moltes gràcies. Sí, pues, tampoc hi ha gaire cosa a dir. Si no l'entendeu, no sé que no s'entén. Vull dir, quan hi ha una emergència s'han de buscar els diners d'on calgui, en aquest cas des de la via intervenció s'ha buscat, s'ha trobat d'aquesta manera, perquè realment es reajusten algunes partides que es destinen a una cosa o a una altra. En aquest cas, una opció que tenien en previsió del que es va executant, evidentment es van executant accions amb enlluminat públic, sempre s'han executat tots els anys i seguiran executant, però en aquest cas, per aquest exercici 2023, tal com estan planificades les intervencions, des del nivell tècnic es preveu que no seria necessari perquè el 2023 ja es aniria fent. Per tant, es mou aquesta partida per donar resposta a aquesta situació d'emergència que s'ha generat i, evidentment, van prioritzar davant d'altres actuacions perquè, si no, encara tindríem l'escola com la tindríem i, evidentment, tots ja estàvem d'acord que s'havia de fer aquesta intervenció immediata. En principi ja està, no hi ha res més. L'Ajuntament no fa un estalvi, no funciona com un estalvi. Quan es fa un pressupost, el pressupost van destinades a les partides que es preveuen, després sorgeixen situacions específiques, situacions imprevistes, en les quals comporten una modificació. Però no hi ha un estalvi per això, sinó en tot cas hi ha a vegades uns diners de contenció quan es preveu que hi hagi uns ingressos inestables o que no hi siguin aquests ingressos, però no per una situació d'emergència com aquesta. Estem parlant de coses diferents. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Mudarra. ¿Me permite? Sí, la explicación que me da está un poquito coja. A ver, le estoy diciendo, el fondo de reserva, ahí había 150. En los últimos presupuestos que suelo no aprobar, que yo por mi parte no suelo votar a favor, sí que es verdad que dije, qué curioso, que en este ha puesto solo 50.000 euros y en el anterior había 150. Que yo no digo que es que tengan que sacarse el dinero de la manga, pero es que precisamente tienen un fondo de reserva ahí. ¿Dónde va el dinero? Porque sacar directamente de una subvención, ya estoy diciendo, no es lo mismo que no sacarlo de otro sitio porque no se va a utilizar. Si es una subvención, está condicionada. ¿Ha dejado de estar condicionada esa subvención? Gracias. Anem a passar a la votació perquè la resposta seria la mateixa. Llavors, és un bucle. Vots a favor? Moltes gràcies, s'aprova per unanimitat. Anem a passar al següent punt, que és l'aprovació de l'atorgament de la condecoració amb la creu al mèrit policial amb distintiu blanc als agents de la policia local en tip 021 i 051. Es proposa atorgar aquesta condecoració a dos agents de la nostra policia local per la investigació, comunicació i col·laboració efectuada amb la Policia Nacional, aconseguint la detenció de dos integrants d'un grup organitzat de tràfic de drogues i la confiscació de 942 plantes de marihuana. Senyora secretària, vol llegir els acords, sisplau? Les propostes d'acord són les següents. Primer, atorgar la creu al mèrit policial amb distintiu blanc per la seva participació en els fets ocorreguts el 3 de novembre de 2022
durant el que es van distingir notablement per la seva professionalitat i implicació els agents de la policia local de Cubelles amb TIP número 021 i el TIP número 051. Segon, imposar la creu al mèrit policial amb distintiu blanc als agents esmentats al punt anterior. Tercer, disposar l'anotació en el Registre General d'Honors i Distincions de l'Ajuntament de Cubelles la concessió d'aquest guardó. Quart, notificar el contingut d'aquest acord als agents de la policia local amb TIP 021 i amb TIP 051. I cinquè, comunicar-ho al Departament de Recursos Humans, a l'inspector en cap de la policia local i al coordinador de comunicació, protocol i TIC, els efectes corresponents. Moltes gràcies. Alguna intervenció? Doncs anem a passar a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Gràcies a tots i a totes. Anem al següent punt. És una altra condecoració, aprovació, atorgament, condecoració amb la creu al mèrit policial, amb el distintiu blanc, amb agents de policia local, amb el TIP 061, 066 i 087. Es proposa la condecoració a tres policies locals per la seva implicació en uns fets consistents en la detenció, junt amb agents dels Mossos d'Esquadra, de dues persones implicades a un tiroteig a Vilanova i la Geltrú. Vol llegir els acords, senyora secretària, sisplau? Les propostes d'acord són les següents. Primer, atorgar la creu al mèrit policial amb distintiu blanc per la seva participació en els fets ocorreguts el 7 de gener de 2023, durant el que es van distingir notablement per la seva professionalitat i implicació els agents en TIP 061, 066 i TIP 083 de la policia local de Cubelles. Segon, imposar la creu al mèrit policial amb distintiu blanc als agents esmentats al punt anterior. Tercer, disposar l'anotació en el Registre General d'Honors i Distincions de l'Ajuntament de Cubelles la concessió d'aquest guardó. Quart, notificar el contingut del cor als agents afectats. I cinquè, comunicar-ho al Departament de Recursos Humans, a l'inspector en cap de la policia local i al coordinador de comunicació, protocol i TIC, els efectes corresponents. Moltes gràcies, senyora secretària. Alguna intervenció? Passem a passar la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Anem al següent, anem a l'apartat de les mocions. Moció número 1. Moció que presenten els grups municipals de Junts per Cubelles i PSC Cubelles en relació a les obres del passeig marítim. Intervencions, explicacions? M'agradaria llegir la moció. Moció que presenten els grups municipals de Junts per Cubelles, PSC Cubelles, en relació a les obres del passeig marítim. A finals del mes de gener s'iniciaven les històricament anunciades obres de remodelació del passeig marítim de Cubelles. El projecte, amb un pressupost total que sobrepassa els 2 milions d'euros, contempla la reforma d'una superfície d'11.000 metres quadrats i té un impacte notable i directe als comerços, bars i restaurants de la façana marítima. Tot i que certament es tracta d'una remodelació molt necessària i històricament demandada, l'obra implica una afectació extraordinària als establiments que hi tenen terrasses instal·lades. La realitat de molts d'ells és que el negoci que hi tenen és l'única font d'ingressos familiar, de manera que la supressió d'espai pot comprometre greument la seva pròpia economia. Des de Junts per Cubelles i PSC assumim la necessitat de tirar endavant aquest projecte que promocionarà i contribuirà a la dinamització de l'economia local, però defensem que l'Ajuntament ha d'assumir la responsabilitat dels greuges que suposa l'obra impulsant un seguit de mesures d'ajuda i suport als més afectats. Per tot l'exposat anteriorment, es demana al ple l'adopció dels següents acords. Acords 1. Que l'Ajuntament informi periòdicament cada 15 dies els representants dels negocis del passeig marítim sobre els avenços, el calendari d'obra previst i les mesures provisionals per evitar greuges als hostalers. 2. Que el govern local estableixi ajudes econòmiques als negocis afectats mitjançant la bonificació de taxes com la d'escombraries o la d'ocupació de via pública i les línies d'ajudes directes als lloguers. 3. Que el govern local faci un seguiment exhaustiu de l'obra, donada l'afectació excepcional que té la remodelació, i asseguri els recursos tècnics necessaris per tal que avanci a bon ritme. 4. Que el govern local revisi el sistema de seguiment de l'obra per tal de penalitzar possibles retards més enllà del calendari previst. 5. Que les possibles penalitzacions es reverteixin en ajudes al comerç i hostaleria de la zona afectada. 6. Que es garanteixi l'accés a les platges des del passeig marítim. 7. Que s'asseguri que els talls de subministrament com llum i aigua siguin els mínims imprescindibles. 8.
que es permeti el mateix nombre de taules als negocis del passeig marítim previ a l'inici d'obres a partir de l'1 d'abril, que s'estableixin bonificacions a la zona d'estacionament regulat pels clients dels negocis del passeig marítim. 10. Que es tingui en compte el sector del passeig situat entre l'avinguda del Mediterrani i la desembocadura del riu Foix, incloent en el projecte i mantenint el parc infantil. 11. Traslladar els presents acords als negocis del passeig marítim de Cubelles, a la Conselleria Delegada d'Ocupació, Empresa d'Inserció Laboral i Promoció Econòmica del Consell Comarcal del Garraf i a l'Agència de Desenvolupament No de Garraf i a l'Àrea de Desenvolupament Econòmic, Turisme i Comerç de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies. Intervencions dels grups. Davant. Bé, gràcies. Agrair també als representants de la zona de l'hostaleria del passeig marítim que ens acompanyen també al ple amb una bona representació i que després també ens dirigiran unes paraules. Dic que estem convençuts que una reforma de la històrica façana marítima contribuirà un cop acabada al creixement econòmic i a una major dinamització de l'oferta local de la restauració. Tant és una notícia positiva el que és la reforma del passeig marítim. El problema, però, és el calendari que s'ha decidit. I el calendari que s'ha decidit, doncs, el que hem vist és que perjudica importantment, no, el que és l'hostaleria del passeig marítim. Si de veritat no s'ha pogut tenir el projecte a punt fins a finals del 2022, la millor decisió hagués estat programar el seu inici per després de l'estiu, tenint el passeig acabat abans de la Setmana Santa del 2024. Per ensenyar algun avenç d'aquesta legislatura, vostès les inicien ara, però és a costa de la supervivència econòmica dels negocis del passeig marítim, com bé ens han indicat, doncs, que s'està veient perjudicada, no? Aquesta moció està enfocada a buscar solucions. Ara ja no podem fer marxa enrere i la nostra feina és ajudar a pal·liar els efectes de les obres, a reduir al màxim l'impacte social i econòmic de l'actuació. En definitiva, és una moció que vol intentar que les seves obres tinguin la menor repercussió i provoquin els mínims danys possibles als negocis i a les famílies de Cubelles. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Davant. Muchas gracias. No es casualidad que cuando se abusa de la estrategia al final salga mal. En 4 años de esta legislatura y otros tantos en la anterior siguen las estrategias de hacer las cosas al final de mandato. Esta vez se amontonan los proyectos y el tiempo apremia. Todos a correr para salir en el nodo. Bueno, en Radio Cubelles y en Canal Blau. Ni una sola crítica en los medios de comunicación al desastre de construir contra natura. Falta tiempo e ideas. De donde no hay, no vamos a sacar. La obra en el paseo marítimo en las fechas que estamos machaca a los vecinos, machaca a los comercios, machaca a los restaurantes. No se puede ir a saco 3 meses por lo que hay que hacer en 3 años. Primero fueron las molestias innecesarias, ahora son las molestias y pérdida de dinero para todos. Me queda claro. La que no pierde es la empresa. Empezó ahorrando en viajes para sacar más rendimiento, incluso instalando, transformando en una zona residencial, en una cantera, haciendo daño al medio ambiente, a los vecinos, a la legalidad urbanística. Pero ustedes disfrutan haciendo lo que les da la gana, mientras patalea el señor Martínez aquí, en este pleno. Hay ventajas que se dan a la empresa que no salían en la licitación, señor Huguet, y para decirlo en sus justos términos, los puntos que se llevan por decir que la obra se la acaban antes de tiempo, ¿quién se los devuelve si no lo hacen en el tiempo que se... ¿A quién se lo devuelven si no se devuelven en el tiempo que están retrasándose? Cuando el tiempo se dilata, ¿qué hacen los empresarios que se van a la ruina? ¿A quién reclaman? ¿A la empresa? Lo que está pasando con el paseo es química pura. Solo hay que conocer qué elementos hay en la probeta para saber el resultado. Usted no dimite, señor Huguet. No se va ni con agua hirviendo. Votaremos a favor de la moción. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyor Hugués, si vol la paraula com a regidor. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Bé, doncs, explicant una mica, i entraré en cada un dels punts, doncs, que posa, els punts d'acord d'aquesta moció, no?, que porten, doncs, a la gent de Junts per Catalunya i el Partit Socialista, no? Bé, la veritat és que vostès, en els últims 2 plens, ens han estat insistint molt, doncs, que s'havia de començar aquestes obres de manera immediata, no? Les hem començades, doncs, quan a nivell tècnic, a nivell jurídic i a nivell, doncs, contractual hem tingut el tema en marxa, no? Bé, m'agradaria puntualitzar coses, no? Perquè vostès aquí sembla que a Cubelles, doncs, faci un passeig marítim cada 2 anys, no?
Aquest passeig marítim de Cubelles porta 40 anys sense reformar. Creiem que és una de les obres més importants que es farà, s'ha fet i es farà a Cubelles i, per tant, doncs canviarà totalment la fesonomia d'aquest espai emblemàtic per Cubelles. Em poso en la pell, també em poso en la pell, no?, de que, evidentment, quan es fan obres hi ha d'haver unes problemàtiques, doncs, que en la mesura del possible, des del primer dia hem intentat minimitzar de cara, doncs, als restauradors i a l'activitat econòmica, no? Vostès en el primer punt diuen que l'Ajuntament de Cubelles informa periòdicament cada 15 dies els representants del passeig marítim, els avenços de tot aquest punt, no? Doncs escoltin, en realitat cada divendres hi ha una revisió perquè doncs quedi l'obra en un estat el més apropiat possible pel manteniment del funcionament dels locals actuals. És a dir, es fa una revisió setmanal de l'estat de les obres respecte als locals i les seves implicacions, els divendres. Molt diferent és la visita d'obra que es fa de caràcter tècnic, que és cada dilluns, amb l'arquitecte municipal, els tècnics municipals, els tècnics també de l'empresa constructora. Al principi de l'obra doncs, es va tenir una reunió amb tots els locals afectats explicant el plàning de l'obra i quins serien els seus moments de màxima afectació de les mateixes als diferents locals. Es va donar a cada comerç un full de contacte de l'obra, tant de l'empresa constructora com la direcció tècnica, per poder notificar de manera immediata qualsevol incidència o dubte que tinguessin. No? També s'han anat realitzant visites per part de tècnics municipals per millorar certs aspectes puntuals, doncs que sempre amb la intenció que les obres afectin en menor mesura els comerços. Tot i això, doncs, cal tenir en compte que són unes obres de gran calat, no?, amb una afectació important al passeig marítim i el termini d'execució doncs, és ajustat. Per altra banda, el punt 2, no?, diu que el govern estableix ajudes econòmiques. Bé, el tema de les ajudes econòmiques, doncs, per part de la intervenció municipal, per part dels serveis jurídics municipals, estem doncs, treballant amb una línia en el qual doncs, hi ha, en el tema de l'ocupació de via pública en quant a terrasses, s'està buscant altres possibilitats dins del que ens permet la llei i del doncs, el reglament jurídic que ens ocupa, no? I en la mesura del possible atendrem doncs, aquestes reivindicacions. No? Tot i amb això, cal dir que és un tema que ho estudiarem i doncs, convido els partits de l'oposició doncs, això, no? a seure'ns tècnicament per mirar la manera d'instrumentar aquests ajuts. Mai més lluny de per part d'aquest regidor, per part de l'alcaldia, per part d'aquest govern, d'intentar buscar de la millor manera possible de minimitzar aquestes problemàtiques. Per altra banda, em diuen que doncs, el govern local faci un seguiment exhaustiu de l'obra, no? Com li deia abans, sembla que es posi en dubte aquí la capacitat tècnica que tenim dels nostres tècnics municipals. Tenim una direcció d'obra amb l'arquitecte municipal aquí present a la sala, tenim un ajut a la direcció d'obra per part d'una enginyeria que va ser la redactora del projecte executiu del passeig marítim i bé, doncs es fan les visites puntuals que cal fer, es van evidentment prenent decisions sobre el terreny perquè doncs, són obres de, com deia abans, considerables, unes obres doncs, que van sortint coses que ja cal resoldre, doncs, que en el projecte a vegades no estan del tot contemplades i cal prendre decisions sempre doncs, també des del punt de vista tècnic i econòmic, no? Per altra banda, i no em voldria allargar més, bé, doncs anirem acabant. A veure,
què més? Bé, garantirem l'accés a les platges, sí. Avui precisament hem tingut una reunió doncs, amb l'empresa constructora per doncs, tenir aquests accessos de vianants a les nostres platges. També és un tema de el que seria la seguretat de l'obra. Per tant, estem estudiant molt, molt bé doncs que aquests accessos que es faran també de cara a Setmana Santa per intentar doncs, apaivagar aquestes problemàtiques en els comerços, doncs que la gent pugui accedir a la sorra amb uns cordons de seguretat i en les millors circumstàncies. No? El tema dels subministraments, de la llum, de l'aigua, de tot això, no? S'han fet provisionals d'aigua, de llum, de llumenat públic. Amb això vull dir que crec que s'està treballant de forma coordinada, de forma important, de forma decidida, de forma doncs, de lideratge amb aquest tema i ja des del bon principi vam demanar doncs, disculpes per les petites o les majors problemàtiques que poguéssim ocasionar al comerç i crec que doncs, com tinguem aquest passeig a partir d'aquest estiu operatiu, tots ens sentirem orgullosos de tenir un passeig acord amb el que es mereix Cubelles al segle XXI i doncs, deixarem enrere aquestes problemàtiques doncs, que malauradament hem d'entomar. Gràcies. Moltes gràcies, regidor. Aquí havia demanat la paraula la senyora Diana Valeria Trivelli. Endavant, sisplau. Hola, Diana, me llamo, no Diana. Perdoni. Vengo en representación de todos mis compañeros hosteleros. No, muchísimas gracias. Si me siento, me duele un poco más. Gracias. Lo que sí, si me das un poquito de agua, te lo agradezco. Gracias. Bueno, como acabo de escuchar a lo que estaba diciendo el señor, me había armado tipo un speech para comunicarles los problemas que estamos teniendo todos. Como ya se dijo todo, en este caso lo que me queda por preguntarles es, ¿están estudiando? ¿Qué es lo que están estudiando? Porque esto lo tendrían que haber estudiado mucho antes. El daño que nos están haciendo, nos están provocando, nos están afectando, ustedes no tienen ni una idea de cómo la estamos pasando. Hay una mala gestión, una mala organización, muy mala información. Los vecinos no se enteran por dónde tienen que entrar, por dónde tienen que salir. No han puesto carteles indicativos de que hay zonas cerradas, que se puede acceder por aquí, por allá. Muchísimos hemos quedado cerrados, vallados. Tuve que exigir a través de instancias que nos den un espacio, un pasillo público que legalmente nos correspondía. En aquella reunión que se hizo la primera vez, que lógicamente nosotros, como dije aquel día, no tenemos ni voz ni votos, lo de la obra está perfecto, sí, se tenía que haber hecho hace años, no ahora. No es la fecha indicada, no lo es y nos están arruinando. Dijeron que no iban a intentar, a ver cómo se dice, de perjudicarnos lo menos posible. ¿Ustedes saben lo que nos están perjudicando? No lo saben, ¿no? Porque día a día no están ahí. ¿Saben la cantidad de obreros que están todos los días trabajando ahí? Tampoco lo saben. ¿Sí lo saben? No, no lo saben. Semana Santa, ¿qué hacemos? ¿Trabajamos? ¿No trabajamos? Nosotros vivimos, pero vivimos de nuestro negocio. Apostamos por nuestro negocio, por la gente, por Cubellas. Lo que le estamos intentando dar es un servicio de hostelería. Un verano, los veranos de Cubella, un pueblo hermoso que se está yendo a pique porque no lo saben organizar, no lo saben llevar a cabo. Una gestión de gobierno muy mala, la verdad.
A nosotros nos están uniendo. El verano, yo chapo la persiana. Yo y como todos ellos, todos mis compañeros. ¿Por qué? ¿Por qué? Porque no nos alcanza. Porque no tenemos cliente, porque la gente no va, la gente no baja, la gente de La Salina, la gente del Prat de Vilanova, la gente de Vilanova, la gente de arriba, nadie va. No tenemos, no podemos poner la mesa y la silla en la tierra. Soy la única que tengo terraza, sí, es verdad, soy la única. ¿Para qué? Si la gente no va. ¿De qué sirve? ¿Y yo cómo pago los impuestos todos los meses? Tuvieron... Perdón, dijiste que iban a estudiar. Muy bien. ¿Qué es lo que van a estudiar? ¿De qué manera nos van a ayudar? Eso se estudia antes de comenzar semejante obra como la que comenzaron. Y vuelvo a repetir, en una fecha no apropiada. Todos nosotros, los hosteleros, esperamos este momento, Semana Santa. Semana Santa, para empezar a trabajar. Esperamos la temporada. ¿Vamos a trabajar en Semana Santa, sí o no? No, no, ¿verdad? ¿Acceso a la playa habrá o no? No, ¿verdad? Y en el verano, ¿la obra se terminará en la fecha indicada que dice en el proyecto? No, porque lo sabemos, porque es una obra que ya está parada prácticamente. ¿Y cómo vamos a llegar al 26 de junio? Muchísimas gracias. Moltes gràcies per la seva intervenció. No sé si vol respondre a alguna cosa, senyor Hugué, abans que l'arquitecte municipal que tenim aquí, quan acabi vostè, si vol, ens agradaria que els temes tècnics se'ls pogués respondre a vostè, senyor Guillamón. Quan acabi el... Si vol tancar... Vale, ara, ara. Gràcies. Sí, bé, em puc posar i em poso en el lloc d'aquesta restauradora, però a les diverses preguntes que vostè ha fet, poder treballar per Setmana Santa, sí, ja poden treballar a dia d'avui, ja poden treballar a dia d'avui. Tot el que és la façana marítima té tot l'accés amb formigó des de fa més d'un mes, un mes i mig. Jo a vegades als matins vaig allà a prendre un cafè i bàsicament hi ha dos locals oberts. Els altres estan tancats. Jo no conec el per què estan tancats, però si estiguessin oberts, doncs potser també aniria a fer el cafè en aquests bars. Doncs la temporada de Setmana Santa, sí, tindrem accés a la platja, clar que sí, és el que li dèiem. Avui ho estàvem parlant amb l'empresa perquè hem d'organitzar. També hem de fer la neteja, la criba de la sorra del passeig, perquè cal passar la despedregadora i deixar la platja en condicions perquè la gent pugui venir. Evidentment, no es podrà creuar per mig del passeig, és un tema de seguretat de l'obra, però sí que hi haurà aquests dos corredors a banda i a banda del passeig marítim perquè la gent pugui accedir a les platges i a la sorra. A l'estiu espero i desitjo, i aquest és amb el timing que estem treballant, que el passeig estigui acabat. Clar que sí, clar que sí. El 20, si no recordo malament, és el 29 de juny, que és la data final de l'entrega de l'obra. I estem treballant amb aquesta línia. Aquest dematí li dèiem a l'empresa que es posés les piles, que hi havia aquesta sensació a vegades subjectiva que les coses potser no anaven el més ràpid possible, i ens feien una reflexió tècnica que després, en tot cas, l'arquitecte municipal ens la pot aclarir, que deia que ara estem en una fase que es veu poc l'obra perquè estem amb els serveis.
I en aquests serveis, evidentment, són serveis que tenen més de 50 anys i que ens hem trobat problemes. Ens hem trobat problemes i els que ens en trobarem i els hem d'anar solucionant. I estem doncs, en el tema de l'aigua potable, estem amb el tema del clavegram, estem amb el tema del recollir dels pluvials, estem fent la base per després poder fer la base de formigó que anirà a sobre i posar les lloses de passeig. I això és una feina que cal fer-la, que cal doncs, tenir-la ben consolidada per després tenir els mínims problemes en l'obra. Gràcies. Moltes gràcies, regidor. Senyor Guillamont, sisplau. Hola. Muy bien. En este caso, ha indicado que en Semana Santa vamos a poder trabajar. ¿Con la misma cantidad de mesa que tenemos todos habilitados? Los que os puguen, ¿no? ¿Perdón? ¿Ya se hacen preguntas? Sí, pero... sí, claro. Les taules són les que ara hi han en aquest moment, val? Que són bàsicament les de la zona pública i un tros de la privada. De moment no es pot fer la llosa de formigó fins que estiguin acabats els serveis. M'entén? Vostè evidentment podrà treballar en les mateixes condicions que està treballant ara. Ahora. Entonces no vamos a poder trabajar. O sea, lo que están indicando no es correcto. Nosotros necesitamos trabajar en Semana Santa como trabajamos toda... Continúe, continúe, por favor. Necesitamos trabajar en las condiciones que hemos trabajado todos los años en Semana Santa, con nuestra terraza, que fue lo que ustedes nos indicaron, que en Semana Santa íbamos a poder trabajar. ¿Vos sabés cuántas mesas y sillas tienen ellos? ¿Has pasado por el paseo? Suelo bajar prácticamente cada día. ¿A quién se refiere? ¿A la Avinguda Mediterrani? A la senyora, per exemple, que està amb la com es diu, amb la càmera, doncs té tot el tros, és dels primers que es va fer la pavimentació i doncs és dels primers locals que es va fer la pavimentació. Val? Evidentment, la zona d'obra no s'hi podrà estar, però vostès poden fer l'activitat amb la part pública i un tros de la part privada, a tot allò que està doncs, habilitat, perquè si no tindrem un problema de seguretat. I això és el que jo els hi vaig dir. És a dir, a Setmana Santa no es podia tenir el passeig acabat, ni molt menys. Però, home, per favor, aleshores sí que l'activitat la pot tenir oberta i la pot tenir oberta en terrassa. La pot tenir oberta en terrassa. Moltes gràcies, regidor. Toni, si vols intervenir. Això ha de ser un cara a cara. ¿Puedo? Sí, sí. Muy bien. Entonces, no me ha estado dando una respuesta correcta. No vamos a poder trabajar en las condiciones que tenemos que trabajar, porque únicamente la mayoría de mis compañeros solo pueden poner 3 o 4 mesas. Muy bonito para Semana Santa, una pérdida. ¿Vos sabés la pérdida que vamos a tener? Eso, ¿quién lo va a gestionar? ¿De qué manera nos van a compensar con la pérdida que nosotros este año, que durante todo el invierno nos estuvimos preparando para poder trabajar en Semana Santa? No estamos pidiendo de regalo absolutamente nada, solo pedimos trabajar. Y esta obra no nos está permitiendo. Y las promesas se las lleva el viento y todo lo que nos han dicho hasta ahora son mentiras. No están cumpliendo con nada. Semana Santa, ¿qué hago yo? Soy la última de allá que seguramente ni me debes conocer ni mi bar tampoco, no pasa nada. En el parque, que es una obra aparte, pongo las mesas ahí para poder yo generar el dinero que necesito para poder seguir manteniendo mi bar. ¿O ustedes me van a dar el dinero de su bolsillo para que yo pueda pagar los alquileres? ¿Le van a dar el dinero a mis compañeros de las pérdidas que van a tener en Semana Santa? Ahora sí, muchísimas gracias.
Senyor Guillamón, si pot donar alguna explicació a la senyora Diana, si us plau, més tècnica que hem fet nosaltres. Bueno, jo puc explicar una mica temes bàsicament tècnics, no? Amb la senyora Diana, justament vaig tenir una... Ens van reunir, van parlar per telèfon, van quedar expressament per escoltar les seves propostes, els seus problemes, on, bueno, el seu neguit, com ho podien solucionar. I diria que el més important, que era un tema d'accés, es va resoldre aquella mateixa setmana. Però, clar, dintre del que l'obra continua, evidentment, no? També em va comentar el problema de per què no s'actuava al parc, que hi ha davant, que és una zona verda, que és... Nosaltres, el projecte, l'àmbit del projecte era ben bé el que és el passeig marítim, no? Està delimitat pel passeig marítim i per algun dels carrers perpendiculars que tenen accés. És una actuació a via pública. La zona verda que està justament davant de l'edifici on està el local de la senyora Diana, no, en un principi està fora del projecte, no? És un parc molt gran, per molt que es va estudiar en el seu dia d'incloure dins del projecte, el cost era desmesurat. Llavors, bueno, en tot això, nosaltres estem estudiant actuar el que seria la zona on hi ha el parc infantil, no? El que passa que, tot i que tenim bastant clar els costos, hem de veure una mica l'equilibri pressupostari de l'actuació, perquè ara mateix tenim el pressupost que tenim i, bueno, estem una mica batallant amb els costos finals de l'obra, a veure si podem encaixar aquesta ampliació del projecte, que suposaria una modificació del contracte i del projecte, no? Justament aquest dilluns, a la visita d'obres, va comentar l'empresa constructora si ja tenim aquest balanç definitiu del cost de l'obra per una mica avançar el tema aquest, no? I, bueno, ens diuen que estan a punt de tenir-lo, bueno, esperarem a tenir-lo i la intenció, si pot ser, és fer-ho, no? Fer-ho amb aquesta empresa, amb la mateixa empresa que està actuant, que és la manera més lògica de solucionar el problema. Des del punt de vista de l'obra, que si està aturada o no, home, pues, aturada no està, ni molt menys. No estem en una fase, com ha comentat el regidor, i em sembla que és bastant visible. Clar, aquesta era una actuació profunda. Primer es va fer un projecte per aquest passeig marítim, que era un projecte cosmètic, substituir el paviment i modificar el mobiliari urbà. Que jo no és que tingui molta experiència a Cubelles, estic aquí des de fa poc temps, però la veritat que cada vegada que hem actuat a la via pública, de manera superficial, bueno, sense disparar l'obra, hem tingut mil problemes, perquè realment tot el subsol, totes les instal·lacions que hi ha al subsol, estan en un estat, bueno, bastant deficient, en general. Llavors es va modificar aquest projecte perquè inclogués tot aquesta, un estudi profund de totes les instal·lacions, de totes les xarxes que estaven soterrades. A veure si realment s'havien de modificar, s'havien de substituir i quin cost tenia això, no? Per incorporar-lo al projecte inicial que no les contenia. Tot i que es va fer un estudi profund, es van passar càmeres pel col·lector de claveguera, es van detectar molts problemes, xarxes d'aigua potable amb fibrociment, en servei, en fi, una sèrie d'eficiències importants que es van incorporar en aquest projecte. Pues mira, tot pot empitjorar, no? I tot i que ja sabíem que estava totes les xarxes d'enllumenat públic, d'aigua, de clavegram, en molt mal estat, ens hem anat trobant problemetes que són els que estem resolent ara, no? Anem una mica contra rellotge entre les companyies, per exemple, a Macbar,
amb l'empresa constructora i els tècnics a intentar doncs, resoldre el més ràpid possible aquests inconvenients. Ara els tenim ja resolts. Sembla que no es fa res, però perquè s'està treballant al subsol, ja s'ha substituït el col·lector que hi havia, s'està treballant en xarxes soterrades, però aquestes feines duraran un parell de setmanes, amb la qual ja es començarà amb la pavimentació de tot el passeig. I aquí sí que podran entrar, per molt personal que es vulgui, amb aquestes actuacions que estem fent ara, són molt limitades i molt quirúrgiques. És impossible, doncs, no sé, triplicar el personal que està treballant ara mateix, perquè no serveix de res, no es pot treballar d'aquesta manera, amb aquesta situació que tenim ara. I bé, nosaltres creiem que això, que en un parell de setmanes això estarà ja totalment executat i començarem una mica, seria l'obra de la pell d'aquest passeig marítim, que ja és una obra que sí que poden intervenir molts més equips a la vegada, això ho tenim parlat amb l'empresa constructora, ho faran d'aquesta manera per intentar arribar al termini de la millor manera, o sigui, complir amb els terminis de la millor manera possible. Nosaltres, de moment, no hem acceptat cap modificació del termini inicial, tot i que l'empresa ens comenta, mira, que ja anem cap aquí, cap allà, i el que volem és intentar executar la majoria de la superfície del passeig marítim per les dates que tenim al contracte. Si no s'executen per problemes justificables que no, entre cometes, no és culpa de l'empresa constructora, s'han de justificar molt bé, nosaltres els hem d'acceptar. Si són problemes doncs perquè l'empresa constructora no ha aportat el personal necessari per poder executar les obres en termini, això el contracte, com qualsevol contracte d'obres, se li aplica la llei de contractes en aquest cas i té unes penalitats diàries que ja figuren al contracte. No? Que l'empresa, com qualsevol altra, vol evitar de qualsevol de les maneres, perquè és una càrrega important. I aquesta és la situació. Nosaltres, el sistema que té l'empresa que ens planteja, que nosaltres hem validat de construir, és, diguem, del riu cap a Vilanova, i ells actuen d'aquesta manera en tots els sentits i quan estiguin pavimentant, construiran d'aquesta manera tot el passeig, o sigui, cada metre que avancin del passeig ja estarà acabat, tant a nivell de paviment com a nivell de mobiliari urbà, estarà servible al 100% de manera paulatina. El que passa és que, clar, aniran pujant els 600 metres i s'anirà deixant acabat. Això vol dir que es podran anar habilitant zones. Ara mateix està tot tancat, perquè per seguretat a l'obra, qualsevol obra ha d'estar tancada en tot el seu perímetre, però de la manera com nosaltres podrem anar fent, poder habilitar parts del passeig marítim quan es vagin acabant, no? No sé si m'he explicat bé. Jo crec que s'ha explicat molt bé. Jo penso que s'ha explicat molt bé, senyor Guillamón, i bueno, penso que hi han quedat totes les preguntes respostes. L'estudi econòmic el farem juntament amb la posició. Penso que esteu d'acord. I bé, i els temes tècnics em penso que han quedat prou clars pel nostre arquitecte. Pues moltes gràcies, senyora Diana, per haver vingut, els acompanyants també, i anem a passar a la votació. Perdó, jo voldria fer, sí, volem fer contrarèplica. Com? La passada del turno, no? No, és que no ha replicat. És que... És que la intervenció, la senyora que intervenia era l'última en parlar. Això ho contempla el ROM, Però contrarèplica sí podem fer, no? Contrarèplica de què? De vostra mateixa? No sé. Clar, després del senyor Hugué podem parlar en contrarèplica, no? Es pot dir el ROM, senyora secretària?
Entra, senyor. Està mirant la secretària? A veure, la intervenció de la persona que ha demanat sol·licitar, o sigui, de la senyora Aldeia en aquest cas, s'ha de produir segons el ROM i el Reglament de Participació Ciutadana després del debat i abans de la votació. Per tant, el tema ja està debatut. És com fer correctament. El que sí que preveu el Reglament de Participació Ciutadana és una rèplica, però s'interpreta de la persona que ha intervingut. Ja l'ha feta. Ja l'ha feta. Per tant, jo entenc que ara el que procedeix és procedir a la votació. Doncs pues anem a la votació. Vots bon, a favor de la moció? És que és igual. Sí. Sí, però a veure... Abstencions? Vots en contra? És que podríem haver votat a favor d'un acord. Com ha quedat la votació, senyora secretària? Després de liar-la. Com ha quedat la votació, senyora secretària? La moció queda rebutjada amb els vots a favor dels grups municipals del PSC, silenci, sisplau, Ciutadans i Junts, cap abstenció i els vots en contra dels grups municipals d'Unitat Covellenca 11, Esquerra Republicana de Catalunya, En Comú Podem, SG i la CUP. Sí, ja està. Anem a passar a la següent moció, moció del grup municipal socialista, presentada pel grup municipal socialista per la millora i manteniment dels parcs infantils de les escoles i per garantir la igualtat i la plena inclusió dels nens i nenes de Cubelles. Endavant, sisplau. Quina és? La 18. Vale. Posició de motius. És obligació dels canals públics assegurar la consecució dels drets dels nens i les nenes. És una qüestió col·lectiva d'obligar el compliment. Quan un infant veu la satisfacció dels seus drets, l'impacte en el seu acte emocional i directe. Per aquesta raó, els pobles i ciutats i les comunitats més properes a la infància tenim un paper fonamental per tal de garantir que els nens i les nenes que viuen a la nostra localitat se sentin emocionalment satisfets i feliços de viure-hi. Volem el compromís de tot el plenari en la promoció d'una major i més eficient inversió en la infància, garantint que s'assignen els recursos necessaris per afrontar els reptes vinculants amb els drets de la infància, entre sentits, les instal·lacions de les escoles, el seu entorn, l'escola inclusiva real i els parcs infantils. Els parcs infantils són espais per al servei, l'ús i el gaudi de tota la població infantil. Per aquesta raó, els espais de joc infantil han de garantir la seguretat dels infants, la inclusió, tenint en compte totes les capacitats diverses, la sociabilitat i uns mínims estàndards de qualitat. Però, en canvi, hi ha espais del municipi de Cubelles que estan en un estat de degradació injustificable. Elements infantils inutilitzables per la canalla, elements trencats, paviment de terra on es formen tolls d'aigua cada cop que plou, restes d'elements al descobert malgrat la seva perillositat, fonts d'aigua que no funcionen, brutícia que s'acumula durant molt de temps. La majoria de parcs infantils del municipi presenten un estat molt deficient pel que fa a la seva imatge, seguretat i manca de manteniment. Per posar exemples, al parc infantil de l'Escape Park hi ha un element infantil que està clausurat per la policia local des del mes de setembre, sense que la canalla hi pugui jugar. A l'Escape Park hi ha perfils de ferro vius i oxidats que ha provocat ferides obertes a nens, per no parlar de l'entorn, que està en un estat deplorable, ple d'escombraries que s'acumula durant mesos. Parc de l'1 d'octubre, parc situat davant l'escola Charlie Rebel, l'escola més gran de Cubelles, amb tres línies i en alguns nivells quatre per la matrícula oberta. No és un parc que compleixi amb les necessitats de la seva situació, ni un element infantil on els nens puguin jugar. Només hi ha un parc amb ombra, al parc de l'estació. El parc infantil del passeig no està previst en la reforma. No hi ha un altre parc infantil en tota la façana marítima, tres passejos, excepte el de l'Skate Park, que està clausurat. Cap dels parcs infantils de Cubelles tenen elements per a nens amb diversitats funcionals. Reiteradament, aquest grup municipal ha preguntat en aquest ple sobre el manteniment dels parcs infantils sense haver obtingut resposta ni sense haver lliurat un pla de manteniment, pel que creiem que no existeix. Respecte a les escoles, cal que el govern municipal realitzi les inversions necessàries en el manteniment de les escoles i el seu entorn, no només realitzant activitats d'urgència.
A l'únic Consell Escolar Municipal realitzat en aquesta legislatura, les tres directores de les escoles de Cubelles van traslladar les seves queixes sobre la necessitat de fer inversions en manteniment. Van exigir que s'assumissin els compromisos que es prenen als consells escolars. En el cas de Charlie Rivel hi havia un llistat de 90 punts a solucionar, dels quals només s'havien resolt 7. A dia d'avui, dos anys més tard, la majoria continuen sense resoldre'ls. Cal adequar també la tanca de l'entrada, molt malmesa per les obres, i garantir un paviment de la vorera i la calçada segur sense que les arrels els aixequin. En el cas de l'Escola Vora del Mar, hi ha patologies de l'edifici prefabricat no resoltres, ni per la Generalitat ni per l'Ajuntament. I en el cas de l'Escola Maricel, cal fer una tanca que separi el pati de la deixalleria i fer actuacions eficients de desratització de la zona. Cal que els nens estiguin a gust, sense veure les rates entrant des de la deixalleria, i assegurar entrades segures i amb condicions a les escoles. Cal que l'Ajuntament inverteixi en l'educació dels infants de Cubelles, i més quan es refereix a la seva seguretat. I cal garantir els drets dels infants. Cal assumir els compromisos presos per garantir l'escola inclusiva, segons el que es va aprovar en el darrer ple municipal. Cal actuar amb la màxima celeritat respecte a les accions en benefici dels infants, sense esperar que el nou govern sortint de les eleccions municipals de maig solucioni aquestes deficiències. Les actuacions vers els infants del municipi són prioritàries i estratègiques. Per tots aquests motius, i després de parlar amb les AFAs de les escoles del municipi, el grup del municipal del PSC Cubelles proposa l'adopció dels següents acords. 1. Establir un pla de manteniment de tots els parcs infantils de Cubelles, que inclogui inspeccions preventives i funcionals, manteniments setmanals i desinfeccions. 2. Reparar de forma immediata aquells elements dels parcs infantils que siguin perillosos i inutilitzables pels nens. 3. Dissenyar els nous parcs infantils de manera que siguin totalment inclusius i no perillosos pels nens. 4. Fer un pla d'inversions que executi els nous dissenys i inclogui ombra a tots els parcs i terres antilliscants. 5. Llistar, planificar i executar totes aquelles obres i serveis pendents a les escoles de Cubelles per garantir el benestar i la seguretat dels alumnes. 6. Assumir els compromisos adquirits en la moció aprovada en el darrer ple municipal sobre l'escola inclusiva. 7. Traslladar tots aquests acords a les AFAs a totes les escoles de Cubelles. Moltes gràcies. Intervencions? Vostès no? Gràcies. Nuestro grupo votará en consecuencia. Nosotros también presentamos unas mociones, los parques, y ustedes además nos correspondieron en los dos casos, también con los juegos. Y la verdad que son esas mociones que aquí te rechazan porque de gratis. Estamos muy de acuerdo con el contenido. Nos hemos tirado en algún parque hasta 5 meses con una pequeña cama de estas que hay para que los niños salten sin arreglar, con un agujero. Ha tardado muchísimo en arreglarse, se pusieron dos vallas y esa es la tónica en todo lo que hay. Se coloca una valla y se queda el parque ahí y se tira meses y meses. Yo supongo que tendría que haber un sistema pues, para reclamar, si el parque además era nuevo, para reclamar a la empresa que lo ha construido. Pero aquí parece ser que no hay una correspondencia a la hora de reclamar y se pueden tirar los parques rotos pues, muchísimo tiempo. Hay algunos, como el que está en la zona marítima, que por la acción del mar pues, la salinidad le afecta bastante a las partes metálicas y están oxidadas con pequeñas hendiduras y cortes que ya lo han denunciado los padres. Bueno, en todo caso votaremos a favor. Muchas gracias, porque es interesante. Moltes gràcies. Senyor Gué. Sí, gràcies, alcaldessa. Bé, doncs felicitar el Partit Socialista perquè ja ha arrencat la campanya electoral a Cubelles. Benvinguda. La veritat és que hem estat 4 anys que no l'hem sentida. Felicitats doncs, per entrar amb la cavalleria. Val? Si us plau, li demano una cosa molt important. No creï vostè alarma social, si us plau. No creï alarma social. I si em permet, li llegiré, quan vostè diu això de les rates, és un tema molt, molt important. Vale? No faci demagògia amb els nens, no faci demagògia amb les escoles, ni amb la seguretat dels nens. Li llegiré el mail que m'han enviat aquest dematí. Bona tarda, acabo d'acompanyar el tècnic de plagues a la deixalleria per inspeccionar la zona. He parlat directament amb la Paqui, que és la senyora de la deixalleria, diu que ella no ha avisat i que a la deixalleria no hi ha rates. Hem revisat talús de la Renfe i els voltants, res.
Aquest matí el tècnic també s'ha personat a l'escola Maricel i tant la Isabel com la Noèlia han comentat que no hi ha rates i que tampoc han donat avís des de l'escola. En tot cas, per controlar aquests avisos, potser la millor manera que truquessin i donessin avís directament. No enganyi a la població, si us plau. No enganyi la població. Aquest és el mail de l'empresa de plagues. D'acord? Per tant, no creï alarma social. Quan vostè diu que els parcs de Cubelles, doncs, li falta manteniment, li compro. Evidentment que hi ha que fer una inversió important en parcs i l'estem fent. De fet, tot el tema de manteniment dels parcs i jardins fins fa molt poc ho feia la nostra brigada municipal. Doncs la normativa ha anat canviant i aquelles petites reparacions que feia la nostra brigada municipal hem hagut d'adequar-nos a les normatives que són cada vegada més exigents, sobretot amb el tema de seguretat amb els nens. Aleshores, això què vol dir? Que la nostra brigada ja no pot fer aquestes reparacions i ara hem fet un contracte amb una empresa de manteniment de parcs en el qual posarà al dia totes aquestes petites incidències que hi ha, petites o grans incidències, també li dic. Val? Des del primer minut, sempre que es detecta un possible risc a la seguretat amb els nens, hi ha un encintat, un acordonament per part de la Guàrdia Urbana i, en tot cas, si aquest és un tema perillós, es retira l'element. Per tant, no faci demagogia amb la seguretat dels nens. Per altra banda, doncs aquest contracte de manteniment doncs, estem treballant per, a partir de l'any que ve, perquè es farà només per fer aquesta actuació, s'haurà de fer una licitació i, per tant, s'haurà de licitar aquest manteniment dels parcs infantils perquè la brigada municipal, per normativa, no ho pot fer. Per altra banda, s'estan tirant endavant temes d'inversió en zones infantils. Per exemple, a Corral d'Ancona, una demanda històrica de doncs, la zona infantil de Corral d'Ancona. Corral d'Ancona, a partir de Setmana Santa, tindrà una zona infantil nova, adequada, amb normativa i tot plegat. Què vol dir això? Que hem de seguir treballant en aquesta línia? Evidentment, senyora B2, aquesta és la nostra intenció. Ho ha estat des del primer dia. Evidentment, com tot, hi ha una sèrie de limitacions pressupostàries i si poses aquí aquests 200.000 euros, per exemple, que nosaltres hem tingut que posar per arreglar l'obra d'emergència del Charlie, bé, la podíem haver dedicat a canviar certs elements infantils. O fas una cosa o en fas una altra. Val? Però a vegades no es pot arribar a tot. I li ben asseguro que una de les prioritats més importants d'aquest govern, i no em digui vostè que no tenen sombra els parcs, és a dir, hem fet dues lones a la zona Gaudí, una lona important, també a la zona del Parc de Renaixença, la zona de Corral d'Ancona, també tindrà lona, val? Refugis climàtics, no, aquesta la farem ara, senyora Badós, abans que vostè m'ho digui, això ho farem ara, val? I em dirà, ho fan ara, no ho podem fer abans, doncs sí, doncs tot té un temps, i ara li he arribat a fer el temps de fer aquesta zona infantil a Corral d'Ancona, que ens en sentim molt orgullosos quan la construïm. Res més. Ah, el tema de les fonts, sí, estan tancades perquè hi ha un ban que prohibeix tenir les fonts obertes. Moltes gràcies. Puc fer contrarèplica o no sé si algun dels meus companys... Su permiso. Muchas gracias. Creo que en campaña parece ser que estamos todos, porque el temple que ha tenido usted con lo que le han soltado ahí... Hay que tener temple, ¿eh? Hay que tenerlos para aguantarse ahí, porque de verdad que otra persona se habría marchado y habría dimitido, porque esto es inaguantable. Sí, sí, ese es el gran problema que hay aquí, que no aceptamos culpas. Y usted tendría mucho que callar, y tiene mucho que callar. No sé cómo todavía trae un técnico, lo trae y justamente lo hace para cortarnos la contrarréplica de la anterior moción. Y aquí hay que quejarse porque esto no me ha parecido muy digno, ¿eh? Porque teníamos derecho a hacer esa contrarréplica. De todas maneras, le dice una cosa. Si usted dice que no crea alarma social, ¿cómo se llama cuando se colocan dos vallas para que los niños no salten en un parque? 5 meses. 5 meses.
¿Qué pasa? ¿Ese es un sistema de afrontar cuando hay un agujero en una colchoneta? ¿Ese es el sistema? ¿Esto no crea alarma? ¿Qué se cree? ¿Que los vecinos no hablábamos? Hay que ver el ayuntamiento, hay que ver el ayuntamiento. Sí, pero a usted le da igual. Le da igual. Porque otra persona tendría dignidad y diría, esto es culpa mía. Porque yo quería haberlo dicho. ¿Qué pasa? ¿No hay un acta de inicio y replanteo de las obras donde el arquitecto, el responsable técnico municipal que está encargado de las obras, junto a la empresa, revisan que todos los obstáculos que pueda haber para construir se pueden iniciar sin prejuicio? ¿Que hay un proyecto ahí que cuesta un dineral y no se ha mirado por dónde pasan las aguas residuales, por dónde pasan los colectores, los servicios? ¿Para eso sirve el dinero? ¿Se regala? O como aparecen, cuando ya están las obras unos meses funcionando, aparece el plan de seguridad e higiene y se rompen las tuberías y te las chafan, claro. Si es que no se hacen las cosas bien, es que no se siguen los proyectos. Se pagan, pero no se siguen. Muchas gracias. Muchas gracias, ya me ha pasado la votación. No, falta una contrarréplica meva. Perdona, sí. Bueno, senyor Hugué, jo li agraeixo que han donat la benvinguda a la campanya. Cada ple en diuen el mateix. S'ha de tenir valor, per dir-me que no m'ha sentit en tot el plenari, durant tota la legislatura, però vaja, cap problema. La ciutadania pot veure els plens i pot veure que jo parlo habitualment i sempre faig preguntes. Dir-li que això és una opinió personal. Crec que en aquest ple està demostrant molt poca habilitat política. En el ple anterior podríem haver arribat tots a un acord que, per exemple, el punt de l'obertura de les platges podríem haver estat tots d'acord i haver votat tots a favor per unanimitat i hagués quedat molt millor. Està fent el mateix amb aquesta moció. Sap per què presento aquesta moció? No és que un dia la Renata s'aixequi i decideixi fer una moció per emprenyar el senyor Hugué. Nosaltres muntem carpes, perquè sí, estem en precampanya, i parlem amb els ciutadans. I sap qui em va demanar que presentés aquesta moció? Aquell senyor que està assegut allà, que no pot portar la seva neta des de fa 5 mesos al parc. I em va dir que no només no podia portar la seva neta al parc de les Salines, sinó que no podia portar la seva neta a cap dels parcs de Cubelles. I així ho vam demostrar. Llavors, vostè, si vol negar l'evidència, negui-ho. Si diu que prioritza altres espais de Cubelles per sobre dels parcs infantils, admeti-ho. Però no negui l'evidència. Està quedant fatal. A partir d'aquí, vostè mateix farà la campanya que vostè vulgui. Moltes gràcies. Anem a passar la votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Com queda, senyora secretària? La moció queda rebutjada amb els vots en contra dels grups municipals d'Unitat Covellenca 11, Esquerra Republicana de Catalunya, En Comú Podem, SG i la CUP, cap abstenció i els vots a favor dels grups municipals de Ciutadans, Junts per Covelles i el PSC. Moltes gràcies. Anem amb la penúltima moció. Moció que presenta el grup municipal del PSC Covelles pel manteniment i creació dels espais esportius del municipi. Endavant, sisplau. Nombrosos equipaments esportius del municipi presenten deficiències tant a nivell de seguretat, manteniment i neteja com l'obsolet d'alguns equipaments. Pot comprovar-se a simple vista que manquen molts dels vidres del pavelló gran o que entra aigua quan plou per les parets, esquitxant la pista, fent que sigui perillós realitzar activitat esportiva mentre la pista està mullada. El mateix passa amb la pista exterior acabada de recobrir, que tampoc es pot utilitzar en el cas de molt de vent o pluja. I així, a més de la saturació dels dos pavellons, els esportistes depenen de les inclemències meteorològiques. Degut a l'antiguitat dels pavellons i les poques instal·lacions esportives que no han crescut al mateix ritme que la població de Cubelles, a Cubelles no es pot realitzar activitat esportiva al nivell que una població de 100.000 habitants necessita. Sovint, els equipaments esportius no són aptes per al seu ús, degut a la seva antiguitat, a la sobresaturació i a la mala execució de les obres. Un dels aspectes més importants que afecta la seguretat a l'hora de realitzar pràctiques esportives és el paviment. El pavelló gran entra aigua quan plou i esquitxa la pista, inutilitzant-la. El segon pavelló s'han hagut de canviar diverses vegades al parquet, des de la seva inauguració. La gespa del camp de futbol 7 s'haurà de canviar en breu davant el seu mal estat i va costar uns 250.000 euros. La reforma a les pistes de tenis tampoc agrada als seus usuaris, fent que la pista de superfície dura tingui una caiguda que fa que estigui gairebé inutilitzada.
El desgast de les instal·lacions saturades on hi ha nanos entrenant a les 9 de la nit perquè no hi ha altres hores on entrenar és inevitable. Quan s'està plantejant la possibilitat de gastar més de 4 milions d'euros en una instal·lació esportiva nova, com pot ser la piscina, s'ha d'analitzar primer les necessitats dels equipaments esportius actuals. No és justificable la deixadesa de l'estat del poliesportiu, amb queixes constants sobre la neteja i el manteniment. Sovint són els propis clubs qui ha d'assumir la neteja de les instal·lacions, abans de jugar o entrenar, així com el manteniment de les instal·lacions i els seus despatxos. Moltes carències són fàcilment assumibles amb un cost que no s'ha elevat en comparació als 300.000 euros anuals de despesa que, segons l'estudi efectuat, generaria una nova piscina. En canvi, hi ha un espai destinat a un camp de voleibol platja que ningú utilitza i on es podria construir un equipament. Podria, no cal que sigui un pavelló, podria ser una pista, que descongestionés els pavellons a un cost molt més reduït que els 5 milions d'euros que costaria una nova piscina. Cal un pla d'adequació a les instal·lacions i un programa de supervisió i manteniment periòdic de les mateixes. Actualment, l'empresa contractada al poliesportiu es dedica bàsicament a la consergeria i no pot assumir el manteniment de les instal·lacions. El personal de l'Ajuntament assignat a la regidoria d'Esports tampoc pot assumir aquestes feines. El personal municipal tampoc s'ha incrementat en relació a l'augment de la població i de l'activitat esportiva. Per altra banda, l'Ajuntament, com a administració més propera al veïnatge, ha d'emparar els drets de les persones i, en aquest cas, garantir la igualtat d'oportunitats, no discriminació i l'accessibilitat universal de les persones amb discapacitat i amb diversitat funcional. En aquest sentit, s'han d'establir mesures concretes per promoure les mesures necessàries per garantir que l'exercici en igualtat de condicions de les persones amb discapacitat i o diversitat funcional sigui real i efectiu en tots els àmbits de la vida, incloent l'activitat esportiva. Per aquest motiu, s'ha de recolzar propostes i iniciatives adreçades a aquest col·lectiu per garantir l'accessibilitat a totes les persones amb diversitat funcional a tots els espais esportius i adaptar les instal·lacions i els accessos i la diversitat funcional. En definitiva, es tracta d'adequar l'ús i gaudi de les instal·lacions esportives d'acord a la població actual de Cubelles, com a espais públics segurs i integradors a través de la revisió, l'adequació i l'establiment d'un estudi que aglutini a la totalitat d'equipaments esportius, no només estudiant la possibilitat d'una piscina en un lloc concret. Per això, proposem al ple de l'Ajuntament de Cubelles els següents acords. 1. Avaluació de la situació dels equipaments esportius municipals i de les seves necessitats en els propers anys per elaborar un pla d'inversions i millores necessàries. 2. Que el govern de la ciutat, conjuntament amb els clubs, estudiï l'ampliació de nous espais per poder practicar esport de forma segura i adequada al seu ús. 3. Que el govern de la ciutat elabori, conjuntament amb els usuaris, un reglament d'usos que garanteixi l'accessibilitat als espais en condicions d'igualtat per a totes les persones, així com la creació dels instruments necessaris per a garantir la transparència i la publicitat. 4. Estudi necessitat de com fer les instal·lacions esportives municipals accessibles per a persones amb diversitats funcionals. 5. Garantir el manteniment i la neteja necessaris dels equipaments esportius municipals. 6. Traslladar els següents acords als clubs esportius del municipi, al Consell Esportiu del Garraf i a totes aquelles entitats i organismes interessats. Moltes gràcies. Alguna intervenció? Muchas gracias. Esto todo va un poco dirigido a la regiduría de deportes, pero se han dicho cosas como que la empresa que hay actualmente pues no llega, pero no hace mucho que esa empresa entró de nuevo en un contrato, desplazando a otra. Y al respecto hay un técnico que ha dicho que sí cumplía, que sí reunía los requisitos para hacerla. Por lo tanto, creo que el señor Pineda, si no me equivoco, es el que tendría que decirnos si eso lo cumple o no cumple. Y de paso, le voy a preguntar qué ocurre con parte del proyecto que se hizo del cambio de césped, donde el césped antiguo se quitó y se ha tirado a un lateral y ahí está degradándose. Cuando hay un proyecto, cuando se hizo la licitación, el que se lo llevaba tenía que le correspondía llevarlo a vertedero. No se ha llevado y además eso lleva un coste de unos 11.000 euros. O sea, alguien o tiene que gastar ese dinero o alguien lo está disfrutando. Y supongo que usted me va a dar una explicación, porque yo se la pido oficialmente. Muchas gracias. Moltes gràcies. Senyor Pineda, endavant. No sé si tindré temps, ho intentaré. A veure, primer de tot, ja li responc a vostè sobre el tema de la gespa. Sí que és veritat que es van emportar una gran quantitat i n'han deixat uns rotllos que nosaltres els hi vam demanar per intentar posar-los a darrere les porteries, gespa de segona mà, reutilitzada, per poder fer l'escalfament en un futur dels equips de futbol.
i els que presenten la moció, el PSC. Jo no sé com, és que no vull faltar, vull dir, no sé com respondre'ls aquesta moció. Només els diria, no, vostè ja està contestat. No sé com respondre'ls, però vostès, clar, fan una moció en la qual, no sé, suposo que parlen, han parlat amb algú, o parlen d'oïdes, o intenten confondre a la població, és que no sé com respondre'n. Els diria que menteixen, però tampoc els vull dir mentiders, perquè hi ha alguna cosa que poder sí que es pot millorar, però és que durant quasi bé 4 anys no els he vist mai pel poliesportiu municipal. Jo no sé si el PSC sap on està el poliesportiu municipal o no sap on està el poliesportiu municipal. Potser no, potser no saben. No hi ha, boxa no n'hi ha, no cal que faci així que boxa no n'hi ha. Jo no sé si saben on està o no saben on està, però miri, per començar, pot comprovar-se a simple vista que manquen molts vidres al pavelló gran. Esclar, ja haurien de saber que al pavelló gran se juga a futbol sala, se juga a hoquei i els vidres es trenquen. I quan es poden, doncs es reposen. Primera mentida. Segona, entra aigua quan plou per les parets. Sí que és veritat, hi ha un embornal que fa un temps, poc temps, que s'ha fet malbé i s'ha de canviar. I s'està estudiant la manera de canviar-lo. Però que entri a dintre de la pista, per això els hi dic, és que no hi han anat mai, no saben el que és, ni saben si juguen. Cada cap de setmana s'està jugant en totes les pistes, a tots els partits, des del matí fins al vespre. El mateix passa amb la pista exterior que s'acaba de recobrir, que en cas de molt vent o pluja, clar, senyors, si la pista és mig coberta, si fa vent i fa vent de costat, molt fort vent i plou, doncs és normal que s'esquitxi i es pugui mullar. És molt normal. Degut a l'antiguitat dels pavellons i les poques instal·lacions esportives que no han crescut al mateix ritme que la població de Cubelles. Home, haurien de saber que del 2013-2014 es va fer un pavelló nou en aquest municipi. Sovint, els equipaments esportius no són aptes pel seu ús, degut a l'antiguitat o la sobresaturació o mala execució de les obres. Home, els hi torno a repetir, hi ha 400-500 nens cada dia a la tarda i els caps de setmana igual, i no s'han parat de fer competicions. El segon pavelló s'ha hagut de canviar el parquet unes quantes vegades. Hòstia, sàpiguen del que parlen. S'ha canviat una vegada perquè va caure pedra i va entrar aigua. I l'assegurança va pagar la reparació d'aquest pavelló. La camp de gespa de futbol 7 s'haurà de canviar en breu davant el seu mal estat. Home, van fer-ho fa 3 anys i té una vida de 10 anys i està en perfectes condicions. Va costar 250.000 euros, és que a més ni us documenten. Va costar 158.600 euros i 60.000 euros van venir d'una subvenció de la Federació Catalana de Futbol, de la Federació Espanyola de Futbol. Les pistes de tennis tampoc agraden als seus usuaris, fent que la superfície tingui una caiguda. Clar que la superfície ha de fer una caiguda. Tothom sap que té que tenir una inclinació i té la inclinació que marca la Federació Espanyola. Una altra, el desgast de les instal·lacions saturades, on hi ha nanos entrenant a les 21 hores. No a les 21 hores, no, senyora Renata, senyora Núria, no a les 21 hores, no, 22 i 23, perquè en totes les instal·lacions esportives de tot Catalunya i tot Espanya s'entrena fins a les 11:30 de la nit. Nanos, no nanos i gent més gran. La tenim saturada? Clar que la tenim saturada, perquè en aquest poble s'ha dedicat molt a l'esport i les entitats esportives han dedicat molt a l'esport i per això la tenim saturada. I després, més coses, ja per acabar, ja el sumen. No saben ni el que redacten. Primer diuen que la piscina val 4 milions i després que la piscina en costarà 5, dos pàrrafs a darrere. Hi ha un espai destinat a un camp de bola i platja que ningú utilitza. Una altra mentida. Com que no parlen amb ningú ni coneixen el que hi ha a Cubelles, doncs els hi passa això. Hi ha un club de bola que, a més, té adherit un club de bola i platja i fan servir la pista de bola i platja 3 dies per setmana. I finalment, l'últim, i amb això ja acabo perquè jo crec que és el remat final a lo que vostès parlen. Garantir l'accessibilitat a totes les persones amb diversitat funcional. Miri, a la pàgina d'Amico, no sé si saben qui és Amico, però si no els hi convido, estan aquí a les 6 de la tarda cada dimecres, l'Associació de Minusvàlids de Cubelles, els poden anar a veure i els hi poden preguntar. Un socio d'Amico nos envia esta moción por correo.
Una vez leída, nos ponemos en contacto con el técnico del polideportivo para ir a visitar todas las instalaciones. Vamos cuatro compañeros, uno de ellos en silla eléctrica. Comenzamos el recorrido y vamos fotografiando todas las instalaciones. Con la silla eléctrica entramos dentro de las instalaciones, en las pistas, los vestuarios, los lavabos, el campo de fútbol. Todo es accesible a personas con movilidad reducida. No solo puedes ir a ver un partido de tenis, fútbol, básquet o hockey. También puedes participar y jugar con tu silla de ruedas. I amb això acabo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Pineda. Anem a passar la votació, si us sembla bé. Així, rèplica. Moltes gràcies. Ha reconocido desde un principio que sí, que hay cristales rotos y que entra agua. Está bien. Entonces, pero una cosa, y que además el césped que se tenían que haber llevado no se han llevado porque ustedes lo han pedido. Bien, ¿no? A ver, la vida útil de un plástico es X. Si se ha pagado una cantidad de dinero por poner un césped nuevo, el que se retira se lleva a reciclar, porque es el mejor sitio donde está. Usted no tendrá, por casualidad, un carnet de reciclador de la Generalitat, ¿verdad que no? No, no se puede quedar con el plástico. Y bueno, vamos a poner detrás de la portería. No, porque se irá degradando, irá al suelo, del suelo pasará a las aguas y puede ser que más tarde o más temprano, porque lo sabemos, irá directamente a donde menos no lo esperemos. No haga usted esas cosas. Si usted está de gestor, no tiene que reciclar nada. Si considera que en el fútbol hace falta algún elemento más, pues es el responsable de pedirlo. Por cierto, esto no lo digo yo, lo dice gente experta. Los plásticos, además los del césped, contienen mucho caucho. ¿Usted está al corriente de esto? Pues esté al tanto. Sí, sí, no, sí, yo también me río cuando usted ha dicho sí, alguna cosa. Si todos nos reímos de todos. Gracias. Moltes gràcies. Anem a passar la votació, no? Va, no hi ha contra rèplica. Bueno, jo crec que puc dir exactament el mateix que he dit amb la moció anterior. No és que la Renata un dia s'aixequi i decideixi fer una moció per emprenyar el senyor Pineda, que tenia clar que no li sentaria bé aquesta moció. Vostè diu que no ens ha vist el poli. Jo no entraré, crec que aquest plenari no ha d'entrar en si jo vaig o no vaig. Però com pot imaginar, el que està escrit en aquesta moció no m'ho he inventat, m'ho han explicat tant usuaris com persones que habitualment van al poliesportiu, i sí, hem parlat amb les entitats esportives i hem anat aquests dies al poliesportiu. Per cert, no l'hem vist, no sé, potser no hem coincidit. Amb Amico demà hi parlem, tenim reunió, estem parlant amb totes les associacions del municipi i parlarem demà i jo me n'alegro que sigui accessible. Ara bé, vostè ha reconegut moltes de les coses que diu a la moció i a més crec que tampoc se l'ha llegit bé. Jo no dic que entri aigua a la pista quan plou. Dic que passa per les parets i que esquitxa inutilitzant la pista. Això és el que diu. Respecte als 4 o 5 milions, crec que tampoc és objectiu del plenari, però jo ho explico. La piscina costa 4 milions i un milió més l'adequació de l'espai. Vull dir que són matisos entre si són 4 o 5. Simplement, estan negant l'evidència. Volen vostès enfadar-se molt i negar les evidències? Doncs endavant, no passa res. La gent que ens està escoltant sap el que passa al pavelló i el que passa a la resta de pavellons. Es va construir el 2014. No ha crescut la població de Cubelles des del 2014? Estem a 17.000 habitants. No ho sé, però si vostè creu que no fa falta, doncs cap problema, endavant. Moltes gràcies. Vinga, som-hi. Legislatura 2019-2023, poliesportiu municipal. Arranjament de la paret exterior dels serveis públics del camp Josep Pons i Ventura. Arranjament de la paret exterior vestuaris 1, 2, 3, 4 i 5. Instal·lació de 3 mòduls prefabricats. Coberta exterior, pista poliesportiva. Ampliació de 84 seients, graderia, camp de futbol. Ampliació marquesina, camp de futbol. Instal·lació en alçada d'una nova xarxa per a pilotes al frontó. Renovació, quadre i tauler, cistelles, pista exterior. Obra de canalització pluvials davant dels vestidors de tenis. Instal·lació, marcador, pista exterior. Recondicionament de diversos espais en el Covid-19. Tancament perimetral de la pista exterior. Construcció de parets de rebots dels frontons municipals. Instal·lació de les noves taquilles als vestidors de pàdel i tenis. Manteniment i reparació dels vidres de pàdel. Treball
terrenys i manteniment de la gespa artificial del futbol 7, instal·lació de porteries mòbils al futbol 11 al camp de futbol, instal·lació rampa d'accés directe exterior per la pista exterior per la mobilitat reduïda, adquisició e instal·lació de LEDs al camp de futbol amb un estalvi d'un 70% de llum, renovació de tancament perimetral de les pistes de tennis, llums LEDs al camp de futbol 7, renovació del marcador electrònic del futbol gran, ampliació de les pistes de petanca, arranjament de la pista 1-2-3 de tennis, gest participar al camp Josep Pons i Ventura, construcció d'una escomesa de pluvials, adquisició i instal·lació d'un sistema de megafonia, adquisició i instal·lació de LEDs als pavellons poliesportius municipals. I, finalment, el que els hi fa tanta por, Partit Socialista de Catalunya, estudi previ i estudi de viabilitat de la piscina coberta municipal. Total, aquestes 30 accions ens hem gastat 744.158,86 € al poliesportiu municipal. Ahí queda. Moltes gràcies, senyor Pineda. Anem a passar la votació. Repliqui, repliqui. Sí. Ai, perdó. Sé el que passa per el cautxo. Bueno, felicitar el tècnic d'esport, que és el que ha fet tota la llista. Fantàstic. Crec que continuen sense entendre res. Ja està. Vostè creu que amb aquests 700.000 euros ja ha fet, doncs ja està, no passa res. Però, senyor Pineda, no ho està entenent. Jo no estic dient que sigui mentida, estic dient que no és suficient. Si ho vol entendre, bé. I si no, jo crec que la gent que ens està veient ho entén perfectament. Gràcies. Ja està? Vinga, doncs anem a passar la votació. Si n'hi ha més rèpliques, contrarèpliques, doncs vinga. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Com queda, senyora secretària? La moció queda rebutjada amb els vots en contra dels grups municipals d'Unitat Covellenca 11, Esquerra Republicana de Catalunya, en Comú Podem, SG i la CUP, cap abstenció i els vots a favor dels grups municipals del PSC, Ciutadans i Junts per Covelles. Moltes gràcies. Anem a per la següent moció. Moció del grup municipal de Ciutadans de Covelles per protegir, promoure i activar la cova del 3D. Endavant, sisplau. Hola, muchas gracias. Bueno, moción del Grupo Municipal Ciudadanos para proteger, promover y activar la cueva del Traver. No se tienen registros escritos del tiempo que fue descubierta la que es hoy conocida como Cueva del Traver. Sí se tienen datos de las primeras excavaciones documentadas de forma arqueológica entre 1955 y 1958 que fueron realizadas por los miembros del Museo Biblioteca Víctor Balaguer de Vilanova del Trum. Entre los años 2016 y 2018 se autorizaron trabajos de arqueología. Se ha barajado la hipótesis de que los neandertales habrían utilizado este tipo de refugios en momentos puntuales o de estancias cortas al año. Se sabe que las puntas mosterianas, herramientas básicas de trabajo defensivas hechas por desiles o pizarra tallada, son representativas de la cultura neandertal. Y en la cueva del Trader se han encontrado algunas piezas que son importantísimas. Aparte de los restos neandertales, también se han encontrado otras piezas de menos de antigüedad, de unos 3.000 años, que apuntan al uso de la cueva del Trader como sepulcro en esta última fase prehistórica. Aunque la cueva del Trader ya se había estudiado en los años 50, en aquellos estudios no se había conseguido hallazgos neandertales como los de los últimos dos años. La Ley de Patrimonio Cultural Catalán contempla la protección de nuestro patrimonio, que debería estar acompañado de la delimitación de su entorno. Las protecciones de las zonas arqueológicas están previstas en la ley y son muchos los ayuntamientos que ensalzan su pasado, acompañando el presente con actividades culturales compatibles con la protección, cuidado y conservación de su historia. El estado actual de la cova del Trader no es suficiente para asegurar su protección de intrusiones, actos de vandalismo, expolio y deterioro de tan importante valor histórico y cultural de nuestra población. La difusión cultural puede ser la mejor forma de incentivar la conservación de este patrimonio. Y nuestro Grupo Municipal Ciudadanos presenta a la aprobación del Pleno la adopción de los siguientes acuerdos. Estudiar la promoción y restauración del entorno de la cova del Trader para evitar su degradación y pérdida patrimonial. Instar de la Generalitat de Cataluña el respaldo económico para la protección y promoción de la cova del Trader. Adecuar el itinerario de actividades culturales de la población para difundir el conocimiento de este enclave prehistórico. Promover entre la población en general y los vecinos de Mastrader en particular el valor que representa este bien cultural, incrementando en el entorno la calidad de la urbanización, dotando al sector de bienes muebles e inmuebles dignos de representar a nuestra población. Muchísimas gracias. Muchas gracias. ¿Alguna intervención? Endavant, sisplau. Gracias. Desde el PSC somos los primeros en defender que nuestra historia y patrimonio debe de ocupar un espacio especial en la cultura. Especialmente aquellos lugares de especial interés, como es el caso de esta cueva, donde se han encontrado hallazgos de cierta relevancia, como
como que estas habían sido habitadas por neandertales. Sí, neandertales, la zona del Garraf. ¿Verdad que es sorprendente? Pues precisamente por cosas como estas creemos firmemente que el patrimonio histórico-cultural debe preservarse, así como promocionar el espacio para que la ciudadanía sea conocedora del rico patrimonio público del que disponemos. Es por ello que, coincidiendo en la opinión de que el estado actual en el que se encuentra la cova no es suficiente para asegurar su protección, así como la necesidad de su promoción, votaremos a favor. Moltes gràcies. Alguna paraula més? Bé, doncs jo li vull dir, senyor Martínez, que vostè demana molt que en cada ple, però mai ens aprova el pressupost i mai ens ha dit de quina partida pressupostària podíem fer. Alguna paraula més, però anem a passar a la votació. Replicar su contra... su opinió. És que... no pide tanto, aprovi el pressupost... Usted hace de presidenta y de portavoz de grupo toda la vez y yo le voy a replicar. Soy todo yo, todo, como Dios. Sí, pues... Eso pasa, que yo pido mucho. El que no llora no mama. ¿Usted no había escuchado eso? Pues hay que pedir. Sí, pues el que llora sin, sense calés, malamente. ¿Quiere hacer alusiones? No creo que haga falta tantos calés. Simplemente no desviarlos donde no corresponde. Con eso bastaría. Muy bien. Es una buena idea. ¿Vots a favor? ¿Abstenciones? ¿Vots en contra? ¿Cómo queda, señora secretaria? La moció queda rebutjada amb els vots en contra dels grups municipals d'Unitat Covellenca 11, Esquerra Republicana de Catalunya, en Comú Podem, SG i la CUP. Cap abstenció i els vots a favor del grup municipal de Ciutadans, el grup de PSC, la senyora Badós, i el grup municipal de Junts. Moltes gràcies. Anem a passar a la penúltima moció, ara sí, moció que presenta el grup municipal Ciutadans de Cubelles, proposant l'adquisició de radars de soroll, sense aprovar mai el pressupost, fixes i mòbils per facilitar el compliment de l'ordenança de sorolls al control d'activitats i de trànsit. Endavant, senyor Martínez. Muchas gracias. Se estima que cerca del 20% de la población europea, más de 78 millones de personas, sufren niveles de ruido inaceptables. Esos mismos estudios consideran que unos 170 millones de personas viven en las denominadas zonas grises, donde se someten a niveles de ruido inaceptables a causa de las severas molestias. También en Europa se creó un plan de acción, Children's Environment and Health, donde los objetivos regionales prioritarios están en que los niños deban ser protegidos de toda exposición al ruido nocivo, tanto en casa como en la escuela. La Organización Mundial de la Salud, la Agencia de Protección Ambiental de Estados Unidos y el Programa Internacional de Seguridad Química han publicado monográficos sobre criterios de salud ambiental, describiendo efectos auditivos con discapacidad, tinnitus, dolor y fatiga auditiva, perturbación del sueño, con sus consecuencias a largo y medio plazo, efectos cardiovasculares, respuestas hormonales, incluyendo el estrés y la alteración del metabolismo. Los ciudadanos están dispuestos a pagar viviendas a un precio más alto a cambio de establecerse en zonas menos ruidosas para proteger su salud. Los ayuntamientos son muy conscientes de la importancia de proteger a su ciudadanía y aprueban ordenanzas que dan el sustento a las zonas de emisión e inmisión de ruidos según su zonificación acústica. Cubelles lo aprobó el mapa de capacidad acústica en cumplimiento a lo dispuesto en la Ley 16/2002 para determinar la capacidad acústica de nuestra población por sectores de sensibilidad acústica del municipio. Esta delimitación de zonas en sí misma no tiene una aplicación práctica si no existe un sistema homologado capaz de registrar y medir de forma permanente con condiciones estandarizadas las distintas situaciones sonoras que se producen en ellas. Francia realizó una estimación de costes en su sistema de salud en cerca de 156.000 millones de euros anuales a cuenta del ruido y por ello cuenta desde hace 5 años con sistemas de radares sonoros que pueden captar y abrir un procedimiento sancionador contra aquellos vehículos cuyas emisiones sonoras sobrepasan los umbrales establecidos en las vías clasificadas. En España, desde 2019, existe un radar sonoro en vía experimental en la C31 que puede fotografiar la matrícula del vehículo infractor en razón a sus emisiones sonoras. El uso de radares tipo Medusa se señaliza a la entrada de las poblaciones donde se va a instalar con carácter fijo o móvil. Suponen una seria advertencia a aquellos que enervan la ITV de sus vehículos alterando tubos de escape con dispositivos intercambiables, especialmente motocicletas y ciclomotores. Pueden ser eficaces en las proximidades de aquellos lugares donde se dan autorizaciones de actividades condicionadas a que acoten de forma predeterminada el umbral de emisión sonora sin intervención directa de personal.
evitando actuaciones o decisiones subjetivas de técnicos u operarios. Por respuesto, el Grupo Municipal Ciudadanos de Cubellas expone la presente moción al pleno ordinario, al presente pleno, proponiendo la adopción de los siguientes acuerdos. Estudiar la adquisición por medio de licitación pública en igualdad, competitividad y transparencia de uno o diversos radares de detección sonora fijos o móviles para controlar y, en su caso, sancionar la vulneración de los niveles máximos según el establecimiento legal en nuestra población. Segundo, implantar la señalización vial, verticaria vial de información y advertencia en las entradas de la población, junto a la de advertencia de los límites de velocidad, la de limitación sonora. Tercero, señalizar los distintos sectores de zonas de limitación sonora que se establecieron en el mapa de capacidad acústica aprobados en el pleno de esta corporación. Y cuarto, publicitar los términos de la adopción de los acuerdos sobre esta moción en los medios habituales de difusión de noticias de ámbito local. Muchas gracias. Muchas gracias. ¿Alguna palabra? Davant. Gracias. Bien, la Organización Mundial de la Salud, la OMS, situó la contaminación acústica en uno de los principales problemas medioambientales a los que se enfrenta Europa. Podemos encontrar que se han instalado ya, tanto en Francia como en Suiza. Y aquí, tal y como se menciona en la moción, tenemos actualmente uno de prueba en la C31. Cabe analizar que las formas de luchar contra la contaminación acústica son fijadas por cada ayuntamiento. Y de la misma manera, Barcelona tiene pensada la instalación de estos radares de sonidos en aquellas zonas de especial afección de contaminación acústica de la ciudad. Como viene siendo habitual, desde el PSC hemos hecho mención de que Cubellas debe de ir un paso más allá y modernizarse. Resulta evidente que hay zonas de nuestra ciudad donde, especialmente por la noche, el ruido alcanza unas cotas elevadas, generadas principalmente por el uso de vehículos que no cumplen con la normativa acústica al tener modificaciones no homologadas. Por ello, teniendo la tecnología a nuestro alcance, miremos hacia adelante y, tal como comenté en su día, seamos pioneros en su uso para que la ciudadanía pueda disfrutar de la Cubellas que se merece. Y es por ello que votaremos a favor. Gracias. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Queda, senyora secretària, la moció? La moció queda rebutjada amb els vots en contra dels municipals d'Unitat Covellenca 11, Esquerra Republicana, En Comú Podem i la CUP, i els vots a favor dels grups municipals de Ciutadans, el senyor Martínez, Junts per Cubelles i el PSC. Moltes gràcies. Anem per l'última moció. Moció del grup municipal de Ciutadans per Cubelles per reactivar la franja econòmica social de la zona marítima. Endavant, sisplau. Gracias. Disculpe, en el recuento de votos no ha contado mi compañera porque no estaba, ¿es cierto? Contó el día que hicimos la moción al señor Huguet, él se votó y lo contaron y salió en el acta. No digo que tampoco había que votarlo. No pasa nada, si íbamos a perderla igual. No pasa nada, no se preocupe, estamos acostumbrados. Disculpe, empiezo. Con el nombre de zona de la Marina se ha delimitado en la población de Cubelles un espacio que comprende diversas edificaciones con un frente común en la costa, coincidente en parte con la antigua infraestructura del dique de contención de costa de la desaparecida central térmica. Tenemos muy pocas referencias que refieran al sector con su nombre, la Marina de Cubelles, en cualquier búsqueda que realicemos por la red. Nuestro grupo municipal Ciudadanos ha sido especialmente activo en el ofrecimiento de actuaciones para uno de los sectores más alejados del casco urbano y antiguo de Cubelles, en clara simbiosis con la urbanización de la Gaviota, la Solana o el polígono de las Salinas. Iniciamos la andadura de mociones en este sector con la idea de utilizar la franja junto al ferrocarril de toda la avenida 11 de septiembre como camino pedalable y peatonal. Presentamos una idea de equipamientos de playa para personas mayores con dificultades de movilidad. Incidimos en la eliminación de los malos olores y emisiones contaminantes de la EDAR. Denunciamos el vertido de residuos asfálticos e incentivamos cambios en el polígono de las Salinas, en el puente del ferrocarril junto al Mercadona, propusimos mejoras con el tráfico mediante la subordenación con simples cambios, propusimos la idea de un apeadero en el ferrocarril entre Cubellas y Cunit y ahora también por moción presentamos las diversas ideas para incentivar la inversión y el desarrollo de lo que se ha rebautizado como la Marina de Cubelles.
sea por proximidad con estos sectores que hemos referido o por la lejanía del núcleo de la población de Cubelles, lo cierto que la única referencia de atención que ha tenido el equipo de gobierno con la denominada Marina de Cubelles es la instalación de la señalización informativa con la colocación de unas señales verticales, por cierto, mejorables en su colocación y su indicación, según me han indicado, yo también las he visto. Actualmente, y debido a la falta de interés del Gobierno municipal de afrontar las iniciativas que hemos relacionado, la zona de la Marina de Cubelles está planteando problemas graves relacionados con su viabilidad. El gremio de la hostelería de esta zona ha sufrido un bajón en sus ingresos cercano al 40% por el escaso crecimiento de la actividad. La inestabilidad de inversiones, de inversores y autónomos ante la incertidumbre de la viabilidad podría reducir aún más la capacidad de regeneración de este foco económico y social de primer orden. El sector tiene algunos problemas resolubles con la eficacia del servicio de limpieza pública, al percibirse un incremento de suciedad en el paseo y en las calles. Algunos restaurantes se ve que se quejan de la suciedad que hay. El cierre del paso de los vehículos a la primera línea del sector, tras prohibirse totalmente la circulación y estacionamiento donde se ha venido haciendo legalmente durante años, para algunos de los comerciantes y restauradores ha sido la estocada al gremio de la hostelería. Quizás sea por coincidir con terrenos de la demanial del Estado que este sector ha quedado semi-abandonado, también por las autoridades locales, y no se entiende cómo otras poblaciones se han podido beneficiar de su idílica situación frente a la Riviera del Mar, mientras Cubelles está desaprovechando su potencial. Yo diría que lo está quemando. Tras la aprobación de la Ley de Costas de 1988 y su reglamento en 1989, fue a través de una sentencia del Tribunal Constitucional que se interpretó que los ayuntamientos tenían que ser beneficiarios de una rentabilidad económica de las playas y costas que el Estado en aquel entonces quería para sí. Mientras quienes mayoritariamente acarreaban con la prestación de los servicios, principalmente la limpieza y la ordenación de las actividades, los ayuntamientos, no tenían casi derechos a una rentabilidad económica de la que eran los principales precursores. La llegada de la zona azul ha sido la excusa para prohibir el acceso a la zona sin dar una alternativa complementaria a los clientes que han venido utilizando esa parte no asfaltada hasta ahora. Recientemente el Ayuntamiento ha instalado diversas señales. Perdón, esto lo repito. Por lo expuesto, nuestro Grupo Municipal Ciudadanos de Cubelles propone a todos los grupos regidores reunidos en el Pleno la aprobación de los siguientes acuerdos. Instar de las autoridades competentes en la gestión del dominio público marítimo terrestre que delimiten un espacio lineal apto para el acceso de vehículos como el existente en otras poblaciones, en régimen de concesión, sin perturbar los valores medioambientales de esta línea de costa. Instar de las autoridades competentes en la gestión del dominio público marítimo terrestre la correcta delimitación de las zonas de protección que, por motivo de sus valores medioambientales, requieren el aislamiento y separación de las zonas accesibles y utilizables por la población en general, para que los usos sean compatibles con el ornato y salubridad pública, que hasta hoy es inexistente. Estudiar la inclusión en los futuros presupuestos de inversiones en mobiliario para el paseo, máquinas de entrenamiento, aseos públicos autolimpiables, que deberían estar en uso de forma permanente. Cuarto, mejorar el sistema de limpieza y recogida de residuos en toda la longitud del paseo, con especial atención a los restos vegetales del arbolado del paseo y sus semillas. Quinto, integrar y mejorar las instalaciones ubicadas en el paseo destinadas al bombeo de aguas residuales a la EDA para evitar las fugas de olores o residuos. Sexto, instar a la Mancomunidad a asumir las medidas de prevención de emisiones e inmisiones propuestas por nuestro Grupo Municipal Ciudadanos en el pasado pleno de enero de 2022. Estudiar los beneficios fiscales de carácter temporal y promocionar a las nuevas instalaciones de actividades de generación económica, en especial las relacionadas con la náutica y el sector de la restauración. Octavo, estudiar la ubicación de espacios tipo Pipigan para fomentar el uso de necesidades y educación responsable con los perros. Actualmente van Campiquimpugi. Noveno, estudiar la remodelación de los escalones actualmente existentes como plataforma pedalable para reconvertirlos en la medida que sea posible en suaves pendientes, con o sin vegetación, por ser menos peligrosos para la movilidad de los mayores y los más pequeños cuando utilizan esos carriles. Muchas gracias. Gracias. Pido mucho. Moltes gràcies. Alguna intervenció? No? Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Com queda, senyora secretària, això? La moció queda rebutjada amb els vots en contra dels dos municipals d'Unitat Covellenca, 11, Esquerra Republicana de Catalunya, en Comú Podem, SG, la CUP, els vots a favor del grup municipal de Ciutadans i Junts per Cubelles i l'abstenció del grup municipal del PSC.
gràcies. Anem a passar a l'apartat dels precs. Endavant, sisplau. No hi ha precs? Pregunta. Sí? Endavant, sisplau. Gràcies. José Martínez. Fernández. Fernández. Ui. Disculpi. Bien. Pedimos que se contesten las preguntas que realizamos con minuciosidad y no de forma generalizada, de manera que si solicitamos saber si se han reunido o han hecho alguna gestión, se nos indique tiempo y forma, así como su contenido. Asimismo, pedimos que se contesten las preguntas en el Pleno, más cuando se han entrado por escrito con 10 días de antelación y habiendo sido pedidas estas por terceros, en este caso los hosteleros del Paseo Marítimo. Están muy preocupados por si podrían o si podrán trabajar en esta Semana Santa por lo que quedan de semanas, tal y como se ha podido ver. Pedimos que las calles, que Cubellas, se adecue durante toda la legislatura y no solamente al final. Pedimos que los carteles anunciando obras sean colocados cuando ésta sea efectiva y no 3 años antes de su realización. Así como que si se ponen carteles en la vía pública prohibiendo aparcar por obras, que éstas realmente se hagan cuando se anuncian. Pedimos que se asegure e inspeccionen con detenimiento las obras municipales a fin de evitar posibles problemas relacionados por la falta de previsión, como es el ejemplo de la palmera caída sobre el Club Náutico hace unas semanas, al no reforzar estas al retirar el cemento que estabilizaban sus raíces. Gracias. Moltes gràcies. A l'apartat de les preguntes. Endavant. Gràcies. Després de reunir-nos amb les AFAs de les escoles, des de Junts per Cubelles volem preguntar: s'han realitzat l'estudi de cates de l'edifici de l'escola Charlie Rivel amb el qual es van comprometre? I si és així, quan faran arribar el retorn a l'escola? I la segona pregunta és: quan tornaran a convocar els Consells Escolar Municipal, tal com van demanar l'AFA de les escoles? Gràcies. Alguna pregunta més? Endavant. Gracias. Yo tengo unas cuantas más. Primera, ¿qué autoridad municipal ha dado permiso para la deposición de tierras y residuos de diferentes obras en el solar destinado a equipamientos? Segunda, ¿por qué en la obra del Paseo Marítimo se han dejado las raíces de las palmeras al descubierto y no han asegurado los troncos con tensores u otra técnica mientras duran las obras? Tercera, las obras del entorno de la biblioteca se han ejecutado cortando las raíces de los únicos 4 grandes árboles que se habían salvado porque entraba en el proyecto su viabilidad. Y para rematarlos, se han colocado los bordillos con la base de cemento a unos 40 centímetros, garantizando así que en menos de 1 año y medio empiecen a levantar el asfalto, las aceras y los bordillos. ¿Quién es el responsable? Cuarto, ¿por qué en la obra del entorno de la biblioteca no se han puesto protectores para evitar suciedad y polvo a los vecinos, como se tiene que hacer en toda obra pública junto a zonas residenciales? Quinta, ¿van a devolver al antiguo propietario de la finca permutada, el señor Morte, más de 120.000 euros que tenía que haber donado Rosa Funoll a una entidad benéfica? Sexto, ¿dónde han estado esos euros durante...? Un moment, sisplau. Senyora secretària, em pot ajudar amb aquest tema, que ningú sap de lo que parla aquest senyor fa més d'un any? No sé si puc acabar i després... No, un moment, sisplau. Perquè això és una acusació molt gran. Vale? Senyora secretària, sisplau. Sí, digui'm. Aquesta pregunta del senyor Morte dels 120.000 euros? Bé, això m'ho ha explicat en diverses ocasions. Bueno, doncs una més, perquè encara no ho entenem. Senyora secretària, sisplau, es pot respondre amb aquest senyor? Es va realitzar una permuta d'un terreny de patrimoni municipal del sòl i habitatge. Quants anys feia que es tenia que fer això? Des del Pla General del 93, que es va qualificar aquella zona com a zona verda. Vale, del 1993, i quin any es va fer realment? L'anterior legislatura, ara no recordo exactament l'any. Vale, el posem el 2020? No, potser el 16, 17.
Vale, del 1993 al 2017, miri si n'han passat de governs per aquest Ajuntament. Nosaltres vam tenir la capacitat de fer-ho i m'està acusant que jo m'he quedat 120.000 euros. Expliqui, senyora secretària, sisplau. Home, ja està bé. El Pla General del 93 va qualificar aquell terreny com a zona verda. Les zones verdes les ha d'adquirir l'administració a través de l'expropiació. El pare del senyor Morte, ja va començar, estem parlant de fa molts anys, va demanar al seu dia l'expropiació per Ministeri de la Llei. La valoració dels terrenys podia ser en aquell moment com 2 milions d'euros o una miqueta més. I el que va fer l'Ajuntament és parlar amb el senyor Morte, el fill, una permuta. El Patrimoni Municipal del Sòl, una de les finalitats és l'adquisició de sistema. Aquell terreny del senyor Morte era un sistema general, un sistema local, una zona verda. Què vam fer? Es va valorar el terreny municipal i el terreny del senyor Morte i es va fer una permuta. La permuta havia una diferència de valors a favor del senyor Morte i el senyor Morte el que va fer és renunciar. Condonar a l'Ajuntament no és una donació, és una condonació d'aquesta diferència de valor. D'aquesta diferència de valor, que era, ara no parlo de memòria, potser eren 200 i pico mil euros, bueno, d'aquells es va pagar una part econòmicament i la resta de diferència de valor que l'Ajuntament, que aquest senyor tenia dret a cobrar perquè hi havia una diferència de valors, va renunciar-hi. I per tant ens va condonar aquest import. Ai, va, no s'ha explicat, vostè, bien, què diu l'exposició? Seria una escritura pública, no se porta una escritura pública, té una escritura pública de aportar-la, que serà cantidad, i era para dar-la a una entidad benéfica. Això és important. No. No. En la escritura pública, erróneamente, se habla de donación, pero si usted se lee las, si usted se lee las estipulaciones, habla de condonación. Y usted léase, por favor, la escritura, las estipulaciones, habla una condonación. ¿Y para qué? Para que el ayuntamiento destine aquello a finalidades sociales. Es que se lo ha leído también, la oficina antifraude se lo ha dicho. A la oficina antifraude lo que está cuestionando es que el ayuntamiento se haga cargo de los gastos de escritura y notario. Sí, pero se había pagado el otro y por propia. Evidentemente, es un contrato privado y entre las partes está libertad de pactos. Evidentemente, el señor Ponte, si condona al ayuntamiento 200.000 euros, el ayuntamiento puede pagar 600 de escritura. Es perfectamente legal. ¿Y qué pasó al final? Antifraude, el ayuntamiento le va a contestar explicando que esto entra dentro de la. ¿Quiere escuchar, por favor, señora secretaria? Por favor, por favor, por favor. Continúe, señora secretaria. Continúe, señora secretaria. Señora secretaria, sisplau. No se tramitó en ningún momento eso como una donació, perquè era una, no era una donació, aquest senyor va renunciar a cobrar la diferència de valors. Si hagués estat una donació a nivell comptable, exacte, jo no sóc interventora, però això hagués de comptabilitzar com un ingrés, sí. Però no es va comptabilitzar d'aquesta manera. Se condonen, literal de l'escritura, se condonen. 121.000 euros, 242,30, se condonen. Vale, conteníem les preguntes, sisplau. Si usted tiene que acabar para dejarlo más, tiene que acabar con la escritura. Y lo digo claro. No, lo dice siempre. Sí, somos unos corruptos, hombre. Seguí las preguntas. Sí, las preguntas, por favor. Continúo con las preguntas. Gracias. A ver dónde estoy, espera. Una obra, la del corredor verde que no tiene vallado, ¿a quién le corresponde poner este vallado? ¿Por qué está la obra junto al parque entre la estación y la calle Bardají?
parada desde hace varios meses, una vez acabados el paso bajo el ferrocarril, con ocupación de aceras, calzadas y materiales situados desde por vida. Los terrenos edificables con hasta 8 viviendas con los que permutaron una finca calificada de jardín que debía haberse expropiado el señor Morte, eran los mismos que se adquirieron durante el mandato de la alcaldesa Mónica Miquel para las viviendas de protección oficial. En la desembocadura del Foix hay, perdón por la expresión, mucha mierda. El agua tiene color cobrizo, hay olor a fecales y, por supuesto, menos aves. ¿Cuál es la causa? La web municipal no tiene posibilidad de ser escogida para la atendida en castellano, a pesar de que existe una obligación legal cuando el ciudadano lo desee y nuestro grupo municipal ya lo ha expresado en varios plenos anteriores, sin que ésta haya sido atendido anteriormente. También la pantalla táctil informativa que hay en la puerta del ayuntamiento solo es posible visualizarla en catalán, cuando su coste es de varios millones de euros pagados con dinero público. ¿Creen que los ciudadanos de Cubellas que tienen dificultades o no en utilizar este idioma o sencillamente quieren escoger otra lengua también oficial no tienen derecho a utilizar estas pantallas en castellano a pesar de haber pagado por ellas? Los contenedores de recogida de basuras siguen estando mal colocados en muchas zonas de nuestra población y, habiendo rechazado una moción de nuestro grupo municipal para hacer unos cambios sencillos, no lo han hecho. ¿Tienen problemas para entender que no pueden obstaculizar la vía, estrecharla, crear otros riesgos o molestias? Mientras Miguel y su familia, una mujer y sus dos hijos menores, una familia normal y trabajadora, una familia que paga sus impuestos en nuestro municipio, entre ellos el IBI, y que no pueden volver a su vivienda, la que paga la familia a través de una hipoteca, y no puede por los conflictos que tiene con un intruso que ha ocupado el piso de al lado. ¿Le han ofrecido algún tipo de ayuda a esta familia? ¿Han hecho algún tipo de acuerdo o mediación que solucione la vuelta a su vivienda? Desde que se contrató el almacén para guardar los bienes muebles de Cantrabé hasta que se depositan finalmente, pasó más de un año. ¿Quién asume este coste? ¿Cómo se va a resolver la dilación del contrato? Tienen autorizado y aprobado el pase a la segunda actividad de la policía local. ¿Qué situación administrativa y puesto de trabajo según la RLT anterior a una última tramitada justifica que un y mismo policía haga de portero recepcionista en el ayuntamiento? Y última, respecto al incendio del pasado sábado 11 de marzo, ¿qué requerimientos previos se realizaron por el ayuntamiento en relación al reglamento de disciplina urbanística de los titulares de los terrenos donde se inició este incendio para garantizar la seguridad, salubridad y oronato público? Gracias. Moltes gràcies, queden recollides totes les preguntes i, bueno, pues, fins al... Ah, perdó, sí, no me'n recordava. Tenim tantes ganes tots de marxar. Demans, sisplau. Sí. Nosaltres vam entrar les preguntes per escrit fa 10 dies. A més, tal com vam explicar a la instància, doncs les preguntes, la primera part de la bateria de preguntes eren preguntes que ens havien traslladat als hostalers. Per tant, doncs, bueno, agrairíem que es contestessin públicament en aquest ple perquè creiem que hi ha hagut temps suficient per poder-les contestar. 1. Es podrà garantir durant l'època de Setmana Santa a tots els hostalers que podran tenir a la mateixa terrassa amb el mateix nombre de taules que abans de les obres? Contestaran? Senyora secretària, els podem llegir el ROM un cop més? Els hi pot llegir vostè a veure si és més fiable que quan els hi llegeixo jo? A l'apartat de les preguntes-respostes, que ja el saben, però bueno, així és. Està regulat a l'article 25 i està bé. Sí, sisplau, que ara ens explicarà el per què no responem les respostes al ple, al mateix ple.
Les preguntes no, però, després... Els llegirem nosaltres una altra vegada, que no passa res. Les preguntes després es podran plantejar per escrit o oralment al discurs de la sessió. Les preguntes plantejades per escrit hauran de presentar-se a través del Registre General de la Corporació amb una antelació mínima a la celebració del ple de 5 dies hàbils i seran contestades a la sessió plenària que correspongui, llevat que el preguntat requereix un temps superior per donar resposta. En aquest cas, es donarà resposta a la següent sessió i així es farà constar l'acte. Les preguntes plantejades oralment al decurs de la sessió seran contestades a la sessió plenària següent, sense perjudici que es pugui oferir una resposta immediatament. Moltes gràcies. Pot continuar, si us plau, queda resposta a la pregunta. Sí, queda respost que no han tingut en 10 dies temps suficient per contestar aquestes preguntes. No, és que no han tingut temps. No han tingut temps, de veritat. Estem treballant, no estem fent campanya. Vale, bueno, pues... És la diferència. A mi em sap greu per les persones que ho han preguntat, però bueno, si no tenen temps, ja està, no tenen temps, no passa res. El que sí que m'agradaria saber és... Respecte al ROM, sí que li demanaria a la senyora secretària és si es contestaran en el següent ple ordinari, i aquest és l'últim ple ordinari de la legislatura, quan es contestaran aquestes preguntes? Setembre. Ens queda el ple ordinari de maig. Bueno, sí, les preguntes sobre si els hostalers tindran les taules i les platges obertes contestarem el mes de maig. Vale. Però quantes vegades hem de respondre? Vale. Estem parlant tota la nit de lo mateix. Per puntualitzar-ho. Vale, doncs faig les preguntes que no han tingut temps en contestar en 10 dies. Es podrà garantir que durant l'època de Setmana Santa tots els hostalers podran tenir la mateixa terrassa amb el mateix nombre de taules que abans de les obres? Es podran tenir algun sistema perquè els hostalers puguin estar puntualment informats del desenvolupament de les obres, per exemple, de retards, detalls, com a reunions periòdiques o avisos a grups de WhatsApp? Es pot garantir que no hauran més talls de subministrament i que en cas que siguin necessaris siguin els més curts possibles per no afectar els veïns hostalers? Està garantida la data del 26 de juny com a finalització definitiva de les obres? És veritat que, segons els superàvits i per l'observació directa, les obres han estat paralitzades durant més d'una setmana perquè l'empresa no tenia la informació sobre les canalitzacions? Per què no s'ha informat sobre els retards a veïns i hostalers? La zona blava estarà vigent coincidint amb les obres del passeig? Hauria possibilitat de bonificacions per clients durant la durada de les obres? Estarà garantit l'accés a les platges durant la Setmana Santa, encara que de forma temporal, per tal de no perjudicar més els hostalers i garantir l'afluència a les platges? Es podria disposar d'un calendari de mesures provisionals per ajudar els hostalers, terrasses, accés a les platges? Està garantit que s'actuarà sobre el parc i l'entorn de l'oficina de turisme, malgrat no estar en el projecte inicial? Respecte a les preguntes sobre la zona verda que està situada en la confluència entre el carrer Lleida i el passatge fluvial, faig aquest apunt perquè quan hem preguntat abans anteriorment sobre la zona verda han contestat que no sabien a què ens referien, per tant puntualitzem que és la confluència entre el carrer Lleida i el passatge fluvial. Estan acabades ja les obres? És l'estat actual el definitiu? Si no és així, què falta? Quines mesures s'han pres contra l'empresa contractada que no ha acabat les obres? Quina ha estat la despesa per part de l'Ajuntament de l'acabament de les obres per part de la brigada, tant costos directes com indirectes per l'Ajuntament? Quan se'ls contestarà als veïns del passeig fluvial que les seves instàncies per posar la caravana de pollastres a la zona verda inacabada? S'ha fet la reunió amb els veïns que estava pendent des de gener de 2022? De la plataforma logística. A la contestació a les preguntes del ple de gener de 2022 se'ns deia que era una possibilitat contemplar fer una consulta ciutadana. Ja s'ha decidit si es farà la consulta o no? Quins tràmits ha fet l'Ajuntament o està fent l'Ajuntament perquè la plataforma logística sigui una possibilitat? Respecte a l'estudi de la futura piscina municipal, quin cost ha tingut aquest estudi? Només s'ha tingut en compte un emplaçament? I ja que no contestaran, doncs afegiré un parell de preguntes més, que és per què no es van prendre les mesures d'aïllament del fibrociment que es va deixar al descobert a l'abocament del passeig marítim? Està justificat documentalment la retirada d'aquest fibrociment respecte al que diu la normativa? Gràcies. Moltes gràcies. Pues fins al proper ple. Gràcies als mitjans de comunicació i a tots els assistents que han vingut avui. Gràcies a tothom.